Molt bé, senyores i senyors, bon dia a tothom. Benvinguts. Les xarxes socials ens estan canviant el món i ens l'estan canviant molt de pressa. Ens estan canviant el model de relació entre els professionals, ens estan canviant el model de relació entre tots els agents del sistema de salut. Jo crec que tots recordareu, perquè fins fa molt poc teníem la pretensió d'obrir fòrums, per exemple, a les intranets o a les webs de les nostres organitzacions. Això en aquests moments és que ni ens ho plantegem, perquè obrir fòrums quasi és un insult a la intel·ligència en aquests moments de la gent que està acostumada a treballar per internet, perquè n'hi ha tants i en aquests moments creixen d'una forma tan espontània. I això ens està canviant molt de pressa. Jo crec que en aquests moments parlar de l'aplicació de les xarxes socials en la nostra feina ja no és innovació, ja és posar-se al dia. Per tant, ens sentíem des del Consorci i des d'UCF amb l'obligació de fer un tractament amb la profunditat que puguem d'aquest tema, perquè entenem, i suposo que molts dels que esteu aquí ens acompanyeu avui, potser probablement no estareu d'acord amb mi, que ens estem quedant enrere. I tenim aquesta sensació, almenys l'hem discutit sovint, i com que des d'aquesta casa hi ha hagut una mica el neguit de proporcionar a través de la comissió que vam crear ara fa uns quants mesos, un any pràcticament, de comunicació, que aquest era un tema que ens semblava que era nuclear, que era un tema molt important, ens sembla que ens estem quedant una mica enrere. Per tant, tenim la sensació de que ens hem de posar bastant al dia. Jo crec que aquest no ha de ser més que probablement l'inici d'un seguit d'iniciatives que vagin una mica enfocades cap aquí. L'àmbit de la comunicació és molt ampli, cada vegada està agafant més rellevància, no cal dir-ho en aquests moments o des de ja fa forces mesos, però entenem també que allunyats del que és el dia a dia i les coses que ens preocupen per sortir-nos dels problemes que les organitzacions es plantegen en l'àmbit de la comunicació, n'hi ha un de nuclear, que és precisament el tema de la comunicació a través de les xarxes socials. Deixeu-me felicitar primer de tot els organitzadors de la jornada, perquè crec que han fet un format molt atractiu, a mi com me'l van ensenyar la primera vegada els vaig felicitar. Felicitar per endavant a tots els ponents, per l'amabilitat que han tingut d'acompanyar-nos avui, per la seva generositat, perquè al final ens explicaran probablement fruit de la seva experiència i a veure si n'aprenem una mica tots. I després posar en valor dues coses. La iniciativa, en primer lloc, del grup de treball de comunicació, que el coordina, com tots sabeu, la responsable de comunicació del Consorci, però jo crec que no seríem absolutament res si no hagués tingut la recepció i la resposta que hem tingut per part de molts de vosaltres que participeu habitualment d'aquest grup de comunicació, d'aquest grup de treball, i crec que ha començat amb molta activitat i estem francament molt contents perquè crec que ha tingut una molt bona recepció. I en segon lloc posar en valor també la iniciativa d'UCF, com sabeu des d'aquesta casa, conjuntament amb la Unió, tots els àmbits de formació els tenim en aquests moments focalitzats a través d'aquesta organització, que és UCF, el responsable de la qual està allà al darrere de tot, però sembla que molts de vosaltres ja el coneixeu, que és l'Òscar Dalmau, i en principi pivotarem i intentarem liderar, i deixeu-m'ho dir minúscula si cal, però intentarem liderar tot el que és els àmbits de formació que en aquests moments més es necessiten en el sector i que no estiguin ocupats per altres fòrums o per altres organitzacions que probablement amb la seva tradició ja ocupen uns altres espais. Però queden espais per ocupar i un d'ells, per exemple, és un dels que és el que en aquests moments estem fent. Probablement trobareu aquesta oferta en altres llocs, però intentarem avui que aquesta oferta formativa i d'alguna manera amb la qual tots estem aquí i la intentarem compartir, estigui molt focalitzada en el que realment necessitem. Agrair també especialment als companys de Sant Joan de Déu i de l'Hospital Clínic, perquè són dues organitzacions que amb l'organització d'aquesta jornada ens han ajudat molt i veureu que si abans expressava la generositat, amb ells encara els agraeixo molt més. Bé, espero que tot ens vagi molt bé. Repeteixo que jo crec que el format de la jornada és molt, molt atractiu. Estarem tots junts durant tot el dia, jo probablement a migdia me n'hauré d'anar, però en tot cas espero que sigui de profit i ens teniu a la vostra disposició, evidentment a partir d'avui i sempre, per el que vulgueu. El primer que intervindrà serà en Genís Roca. Jo crec que no cal massa presentar-lo, no sé si algú no el coneix, però si algú no el coneix us aventuro que després d'aquesta primera mitja hora o 3/4 d'hora, una hora em sembla que li han donat de temps, per fer aquesta presentació, probablement acabareu, us aixecareu de la cadira sorpresos. Us ho dic francament, jo l'he escoltat més d'una vegada i cada vegada que el sento m'aixeco sorprès. És un tema que el domina
i a més té una capacitat d'exposar-lo i de participar-lo que des del meu punt de vista no es repeteix massa. Per tant, sé que genera una expectativa molt alta, no veig el Genís? Bueno, és igual, millor que no hi sigui. Genera una expectativa molt alta, amb la qual li fot una putada, perquè... però us asseguro que és així. Està allà al fons, allà s'estava amagant. Genís, quan vulguis. Dius que és el director general, el soci director, perdoneu, de Roca Salvatella, que és una entitat que fonamentalment estan especialitzats en l'àmbit de la comunicació, assessoren diferents sectors i des de ja fa una temporada llarga també es dediquen al sector salut i veureu que probablement ho aprofitarem molt. Acaba de sortir per fora, ara apareixerà per aquí. Efectivament, no sé si m'ha fet cap favor. Després parlem. Bueno, és molt interessant això que feu avui de fer aquesta jornada on no només us ajunteu, sinó que a més compartireu experiències i pràctiques que han fet companys de sector i d'àmbit professional. A mi m'agrada molt dir-los pràctiques i no bones pràctiques, perquè quan dius bones pràctiques trasllades una pressió, és com si els altres no fessin bones pràctiques, és com si bo i dolent, és un judici de valor. Llavors, compartir pràctiques entre el sector sempre és interessant i em van demanar aquesta intervenció que té per objectiu ser introductòria i contextualitzadora. Ja em direu després al final si ens n'hem sortit o no. Tot això de les xarxes socials, que és una etiqueta que també m'ha començat a posar nerviós, li podríem dir internet. Tot això d'internet, que ara estem en el capítol 4, subparàgraf 3, que toca xarxes socials, però el capítol 3, subcapítol 1 de fa 2 anys era blogs i fa un any era no sé què i anem de moda en moda i tiro pel que me toca. Fa cosa de 3 o 4 anys, algú recordarà, és curiós, fa 3 anys potser algú recordarà, es recordeu de Second Life? Si no tenies un cos virtual i passejaves per una illa semblaves tonto, i ara és al revés, ara ets tonto si encara estàs a Second Life. Vull dir que la pressió i la caducitat és molt alta i per evitar aquesta paranoia fa 2 anys eres tonto si no tenies un blog, ara se't perdona sempre i quan tinguis un Twitter. Aquesta cosa genera un estrès considerable. Llavors volíem compartir amb vosaltres una visió del tema, no tan centrada en la pirotècnia de l'última eina, sinó més de context i d'entendre què està passant, que no dic que no ho heu entès, però és una altra manera d'explicar-ho que espero que sigui útil de com ho enfoquem. Ara últimament començo amb això jo. És per saber l'auditori com estem. És un test d'edat. Quants a la sala creuen que no hi ha cap relació entre aquests dos objectes? Hi ha llocs que a vegades et diuen no sé, hi ha tres segments d'edat. Segment A, i tant, hi ha una claríssima relació, encara recordo quan jo rebobinava la cinta i tal. De fet, tenim una edat. Segona relació, reconec els dos objectes i no sé quina relació hi ha entre ells. Tercera, què és lo de baix? Hi ha més gent que diu què és lo de baix de la que us imagineu. No ho dongueu per obvi. Hi ha un periodista anglès que va donar un Wallman, recordeu el Wallman? Va donar un Wallman al seu fill i va dir, te'l deixo una setmana i m'expliques com ha anat i farem un article. I el nen, adolescent ell, li van donar això i el periodista començava la crònica dient el meu fill em va reconèixer que havia passat molta vergonya anant amb aquella andròmina a col·legi i tal. I experiències d'un nano amb una cosa d'aquestes eren del tipus ostres tu, totes les cançons s'escolten seqüencialment i només puc escoltar les cançons seqüencialment i arriba un dia, el tercer dia estàs ratllat, ja saps, després de la cançó 3 ja saps quina serà la quarta i jo pensava, sí, i tant
Si a vegades hasta jugàvem, ara ve tal, i l'altre, sí, això era així. I una cosa que m'ha fet molta gràcia era que el nano li diu, al quart dia de portar això, vaig descobrir que si ho girava hi havia més cançons, que si ho penseu bé no té cap lògica. Com pot ser que si ho gires hi hagi més cançons? Bueno, vale? Vull dir que els que sabeu el que és el de baix, us tinc un respecte, perquè tinc molt respecte a la gent gran. Val? La nostra generació ha viscut aquest viatge. Els meus pares, quan volien una foto, anaven al fotògraf. Les fotos que hi havia en el rebedor de la meva àvia eren fotos que havia fet un fotògraf, que la meva mare m'acompanyava, agafat de la maneta, m'enclanxinava 2 litres de colònia perquè tinc el cabell una miqueta desestructurat, i allà em feien una foto que anava al rebedor de la iaia. Jo sóc la primera generació de la història de la meva família, i em dic Roca, vull dir que venim de lluny, sóc la primera generació de la història de la meva família que he comprat un dispositiu per fer-me jo les fotos. Que un particular pugui tenir al seu abast la tecnologia per generar continguts propis és una novetat de la nostra generació. Que jo pugui fer una foto, ho hem normalitzat, però no té res de normal. I no només ho hem normalitzat, sinó que he viscut aquestes 4 etapes. M'he comprat una màquina de fer fotos, després he vist que això es digitalitzava, i ara tots tenim una màquina de fer fotos digital que, si ho penseu enrere, no fa tant. La primera càmera reflex digital del mercat és posterior a l'any 2000, 2003, 2004, reflex digital. He vist com aquesta càmera digital es miniaturitzava i se m'incorporava al telèfon que porto a la butxaca, que ja és el colmo, que jo abans era, on anem, calla, espera un moment que agafo la màquina. Anem d'excursió a Núria, perfecte, agafa la màquina. No, la màquina la porto sempre a la butxaca, això no és obvi. I ara, a més, ens hem acostumat a la idea de que el dispositiu que fa fotos que porto a la butxaca està connectat en xarxa i em permet publicar-les en temps real. Flipant. Val? En molt poc temps hem passat de la novetat de poder fer fotos a la novetat de poder-les fer en qualsevol moment a qualsevol lloc i publicar-les a qualsevol moment a qualsevol lloc. Llavors, si em dius que tenim problemes per assimilar-ho, et diré, clar, és que és molt bèstia. Val? Llavors, jo encara estic emocionat perquè jo soc d'aquells que els meus pares diuen al nen li agrada molt tirar fotos. Jo soc de la generació que ens agrada tirar fotos. Ja en diem tirar fotos perquè en tiraves moltes, no? Perquè no... anaves a Fotoprix i deies no vale. I ara els nostres fills veuen normal publicar fotos. Llavors, estàs incòmode perquè vas a un sopar amb els nebots i quan te'n vols una compte estàs al Facebook i dius, hòstia, però tio, tranquil, relaxa't, no? Perquè nosaltres tiràvem fotos i ells publiquen fotos. Vale. El que vull explicar és, mireu, això que hi ha dalt és una barra cronològica d'anys i el que hi ha entre les dues ratlles vermelles sóc jo. Sóc així de petit, del 66 al 2011. Dels últims 10.000 milions d'anys, jo ocupo la franja que va del 66 al 2010. La meva trista existència és entre aquestes dues ratlles vermelles. I els de la meva generació, que a la sala n'hi ha molts, el meu viatge ha sigut aquest. Fins als anys 80, mitjans dels 80, vaig estar ocupat fent EGB, BUP i COU. Una vida molt intensa. Del 85 al 88 o així vaig estar ocupat fent la llicenciatura. En el meu cas, arqueologia, especialitat paleolític inferior, no és broma. I llavors em diuen, per què et dediques a això? És que la carrera d'arqueologia té moltes sortides. Com que no et donen feina d'arqueòleg, te vas espavilant, val? Quan estava acabant la carrera vaig entrar a treballar a la Universitat Autònoma de Barcelona, vaig estar-hi fins l'any 94, el 94 m'incorporo a la UOC, m'estic 10 anys allà, també apassionants, reinventant coses. Després m'estic 2 anys a Infonomia i ara estic a Roca Salvatella, com han dit a la introducció, que m'he permès ser agosarat i ho he perllongat més enllà de la ratlla vermella. És com dir, és un projecte de futur. Val? Molt bé. Quan jo estic acabant COU,
a Estats Units hi ha uns zumbats que diuen calla, calla, que ens inventarem una cosa que es dirà informàtica personal. A mi ningú té la gentilesa d'explicar-m'ho. Estic fent la carrera, acabant la carrera, i encara això dels PCs ningú m'ho ha explicat massa. Que m'emporta un disgust, perquè és una mala notícia. Tu portes 8 anys GGB, 3 a BUP, 1 de COU, que això suma 12, i 5 de carrera, portes 17 anys estudiant i dius, vale, sóc un home de profit i ara aniré al mercat laboral. I et diuen, t'hem explicat mai això de la informàtica tu? I dius, no. Dius, però no seràs res a la vida sense això. Dius, no pot ser que porti 17 anys preparant-me i a l'últim moment em diguis que hi ha canvis estructurals que fan que no estigui preparat. Doncs sí, t'ho diuen amb un somriure, es queden tan amples. Vale, perfecte. Això vol dir que he fet tot el via crucis. Quan una tecnologia arriba, l'enginyer que la desenvolupa creu que el més important que hi ha és la tecnologia i no els usos. Per tant, els meus primers anys de microinformàtica em van enganyar com un xino i em van fer creure que l'interessant era saber quants megahertzos té un processador i si el teu ordinador té 2 o 4 megas de memòria RAM. Si tu no sabies que el teu ordinador era un 286 o un 386, la gent et mirava amb despreci com volent dir que en pots arribar a ser de tonto. Perquè tu tenies un ordinador i deies què és, un 286 o un 386? I tu no ho sé. No, és incorrecte. La resposta correcta és tinc un 286 a 12 MHz amb 4 megas de memòria RAM, que jo configuro l'expandida, l'extendida tocant el config 6 i l'autoexec. Si no saps dir això, és una persona que no ha acabat de fer bé el seu procés de formació. Em van enganyar, com s'ha demostrat després, perquè els meus fills no saben què és RAM, es pensen que és algo del Son Goku, i saben fer anar bé l'ordinador, vull dir que cap problema. Molt bé. Quan estic a mitjans de la carrera, a Alemanya, en un centre de recerca d'una universitat, s'inventen una cosa que es diu MP3. És la primera vegada que es fa un fitxer de compressió digital d'àudio. Una cosa molt popular ara. Amb el que tarda la recerca en ser aplicada, aquí han anat prou ràpids, no trobeu? De l'any 87 inventar-se l'MP3 a la festa que hi ha avui, trobo que ha anat molt ràpid. Ha transformat indústria. Això vol dir que la digitalització, no la informàtica, sinó la digitalització arranca a finals dels 80, principis dels 90. Quan estic acabant la meva etapa professional ja a l'autònoma, any 94, un particular encara no podia contractar accés a internet. Estic casat amb 32 anys i 2 fills i no existeix Google. Ja existeix la UOC. Treballo a la UOC des de fa 2 anys i no existeix Google. Deixo la UOC i m'incorporo a Infonomia. Després de 10 anys de UOC no existien ni Facebook ni YouTube. Coneixeu la sèrie aquesta Heu vist Lost, la sèrie? Bueno, és una sèrie que ha estat en antena només 6 anys. Els seus autors han decidit que tindria 6 temporades i prou. Quan es va començar a emetre no existia YouTube. Quan es va acabar d'emetre ningú la mirava per la tele. És molt ràpid, val? Molt bé. Això és un acte de striptease, ja? El que us vull explicar aquí és, fixeu-vos, entre que jo començo la carrera, entre l'any 88 que jo començo la carrera i l'any 94 que... És a dir, aquest carnet de l'esquerra és el meu carnet de primer de carrera. Jo, com a persona, al curs 84-85 em matriculo a la Facultat de Lletres per estudiar arqueologia, especialitat política inferior. L'any 92, 8 anys després, treballo al Centre de Càlcul de la Universitat Autònoma de Barcelona i sóc el responsable del projecte de connexió de tot el seu parc microinformàtic en xarxes locals per millora de no sé quantes coses més. En 8 anys faig un viatge d'estudiar arqueologia, llicenciar-me en arqueologia, dirigir excavacions, publicar articles, donar cursos al CSIC a Madrid. Estava a l'equip de l'Adol Carbonell, vaig treballar a Tapuerca, aquestes coses, de fer aquesta carrera a
a l'any 92, en 8 anys, escriure el projecte de connexió informàtica dels PCs de la universitat. El que vull dir és, totes les persones, tots els que esteu aquí, esteu fent un viatge d'adopció de les tecnologies més ràpid que les vostres institucions. Totes les persones, una persona en 8 anys fa un viatge quàntic amb incorporació de tecnologies. Cap institució del món pot fer un viatge quàntic en 8 anys. Cap. L'Autònoma encara ara està discutint, fa 20 anys que no hi treballo, i estan discutint si això acabarà alterant els models pedagògics. Que et juro que sí. Val? I com podrien incorporar les modalitats de formació online a aquest nou context. Van lents de la muerte. Val? Però és inevitable, no és una crítica. Les institucions tenen un context i tenen que arrossegar a milers de persones amb les seves preses de decisions, i els viatges corporatius són més lents que els viatges personals. I ara estem visquent una situació en què tots estem raonablement incòmodes amb les condicions del lloc de treball, per dir-ho d'alguna manera. Per primera vegada, tots tenim més i millor tecnologia disponible a casa que a la feina. Fa 4 anys tots teníem millor tecnologia disponible a la feina que a casa. Recordeu la frase de això ho imprimiré a la feina, que tenim impressora a color? O a la feina tinc escàner? O a la feina tinc un bon accés a internet? A prendre pel sac. En 4 anys tots tenim millor tecnologia disponible a casa que a la feina, i tots tenim a casa maneres de fer més potents que a la feina. A casa agafes i dius, he estat navegant per internet, he estat mirant les opinions en els foros sobre l'hotel que agafarem, he mirat en Google Maps la distància, he enviat un mail al col·lega, he obert un Google Docs i he compartit tota aquesta informació i en un moment ho tinc muntat. A la feina n'hi ha que no tenen accés a YouTube a la feina, ho tenen capat i ho puc arribar a entendre. N'hi ha que quan diuen al seu director de sistemes, escolta, que me faria falta una solució de treball col·laboratiu per compartir documents i tal, l'altre li contesta, això és un projecte molt complicat, necessito un pressupost que no tinc i com a mínim 6 mesos i un cap de projecte. I tu dius, no pot ser, però si a casa ho tinc i és gratis. Com pot ser que aquí, perquè els teus requeriments de seguretat són nuls? I l'altre és el responsable d'informació mèdica. I no pot arriscar-se que un document compartit amb informació de pacient estigui alegrement a la xarxa i té que donar uns nivells de cobertura que tu no has demanat mai a casa. Llavors, ell té un tipus de problemes que són diferents que els teus i tu vas a una velocitat que és diferent que la seva. I això genera un estat d'opinió general actual que és, aquests d'informàtica no m'estan ajudant, el món va ràpid i estic en un lloc que va lent. No, el món va ràpid a peu de carrer, però en entorn de corporació va al ritme que pot anar. Per tant, tragueu-vos certs complexes i tragueu-vos certes angoixes. A Catalunya hi ha 60.000 mestres en el sistema públic de primària i secundària. És impossible que un col·lectiu de 60.000 professionals muti a digital en 3 anys. Necessitaran com a mínim 15 anys i en alguns casos substitució biològica. És inevitable. És inevitable. Si ho mireu en perspectiva, l'arribada del PC abans no es va normalitzar com a lloc de treball. Feu números, han passat 20 anys. Si a l'arribada de la microinformàtica li hem donat 20 anys, a l'arribada d'internet, per què li exigim que en 4 canviï tot? On està escrit que és possible, ja no que és desitjable, on està escrit que és possible. Per tant, perspectiva. El resultat actual, però, està amb els estats d'opinió. Quin és l'estat d'opinió? Espero d'un professional que sàpiga fer servir la tecnologia disponible. A mi, quan veig un metge que té un teclat al davant i comença a dir, i així si vostè li fa mal al cap, i diu sí, i comença a fer així, em poso molt nerviós. Sospito que no és el professional més adequat pel meu mal de cap. Pot ser un gran metge, però el no saber fer servir la tecnologia disponible em genera sospites sobre la seva capacitat d'actualització, la seva capacitat de comprensió i de seguiment d'adquisició de coneixement. Segona, si us fixeu aquesta foto, aquest home porta un busc a la butxaca. Jo
necessito saber que el professional que m'até és un professional connectat que sap treballar en xarxa. Si tinc la més remota sospita de que treballa sol i que va a la seva bola, jo em poso molt nerviós. Vull professionals que saben fer servir la tecnologia disponible i que saben treballar en xarxa i connectats amb xarxes de coneixement. Ell no ha pogut anar al Congrés de Viena, però un col·lega seu hi ha anat i parlen. Necessito saber això. És un requeriment. En el meu test de control de qualitat xequejo inconscientment aquestes coses. D'un metge, d'un advocat, d'un arquitecte, de qualsevol. Necessito professionals que fan servir tecnologia i treballen en xarxa. Quin és el problema? Que som una miqueta tots Dr. Jekyll i Mr. Hyde. És a dir, jo com a professional he vingut en cotxe, visc a Sabadell i he vingut en cotxe. Quan pujo al cotxe, crec que sóc un conductor esplèndid i que hi ha peatons que molesten. Hi ha peatons que podrien passar més ràpid pel pas a Cebre. Pues feu favor d'anar a la idea, no sé què, mira'l per on t'atravessa. Jo vaig en cotxe i sóc un bon conductor. Quan he aparcat el cotxe i he baixat a peu, jo he passat a ser un bon peató i els cotxes van com bojos. Sembla mentida, sóc jo mateix, però en funció d'en quin rol estic, tolero a l'altre més o menys. Jo com a professional, jo com a pacient, exigeixo que el metge sigui connectat i en xarxa. Jo com a professional no tolero gaire que el pacient estigui connectat i en xarxa. Jo com a metge em poso nerviós quan veig que el pacient... Què ha fet aquest? Aquest està buscant per internet el que li passa i no té fer-me cas a mi. Dius, sí, exacte, és el mateix que li demanaves tu a l'advocat, és el mateix que li demanaves tu a l'arquitecte. Llavors, per tu ho veus molt clar i quan els altres ho fan t'incomoden, perquè hi ha un canvi amb la relació. Fins ara jo tenia la informació i ell venia a demanar-me-la. I ara ell ve a demanar-me la recepta i diu que té la informació, i això m'incomoda molt. Llavors hi ha un canvi amb la gestió d'aquest relacional que és incòmode. Fa temps que ho diem com a broma, però no és tan broma. A la farmàcia hi havia tantes pastilles que em va fer falta un professional que em indiqués quina era la bona, digue-li recepta. Doncs ara a internet hi ha tanta informació que necessito un professional que m'indiqui quina és la bona, digue-li prescripció informativa. Llavors, si tinc apendicitis, agrairia una recepta pel revers i una prescripció d'informació per l'anvers. Perquè pressuposar que no buscaré informació avui ja és un error. Perquè tinc tecnologia disponible, la sé fer servir i treballo en xarxa. Per tant, hi ha canvis de context, cosa que ja sabeu. Fet aquesta introducció, diguéssim, quin és l'entorn? L'entorn és això tot just acaba de començar. No intenteu modelitzar massa com heu de redissenyar els serveis ara que la gent està a internet, perquè d'aquí 2 anys els haureu de tornar a redissenyar. Estem en fase de redisseny continu perquè això no és estable i està lluny d'haver acabat. L'any 94, per primera vegada un particular a Espanya va poder contractar accés a internet. I això va provocar un període, fent números rodons del 95 al 2005, que podríem definir com la internet de les empreses. Qui desenvolupava activitat i presència a internet? Les empreses. Qui tenia pàgina web? L'hospital, l'Ajuntament, el diari, la universitat, una empresa d'ordinadors, qui sigui. Això va madurant i progressant i als volts del 2005 explota la tonteria aquesta que li varen dir Web 2.0. Maleït el dia que van fer això. Com que ja no és guai dir-li Web 2.0, ara se li diu redes sociales. Però és tot el mateix. En el fons és la tecnologia va anar continuant evolucionant i va ser disponible pels particulars. I la tecnologia va permetre que un particular pogués desenvolupar activitat i presència a la xarxa. Era possible escriure i publicar a internet de manera senzilla, sense ser enginyer informàtic, per exemple, obrint un blog. Era possible fer una foto i publicar-la a internet. Era possible fer un vídeo i publicar-lo a internet, digue-li YouTube, etc. Digue-li Twitter. Tot això que està passant, Facebook, Twitter, YouTube, tot això, en el fons és, no només les empreses, també les persones poden ocupar un espai a la xarxa i desenvolupar-hi activitat, opinant del vostre servei, explicant que s'han enamorat, el que vulguin. Llavors, internet es torna social.
La internet social ens canvia la feina, es comunica diferent, es gestiona diferent la relació, l'estratègia de màrqueting canvia, tot canvia. El fet que la internet es torni social altera certes coses, algunes molt ràpid, altres més lents. Però no hem acabat, estem lluny d'haver acabat, estem tot just començant. La següent onada, anunciada a tot arreu, és la internet de les coses, que per posar-hi una xifra que fos maca i que acabessin totes en 5, us la dato en el 2015. Ja en parlen ara. D'internet també en parlaven l'any 91, però no van poder connectar-nos fins al 95 nosaltres. Vull dir, què és la internet de les coses? A més d'haver-hi empreses publicant a internet i a més d'haver-hi persones publicant a internet, hi haurà coses publicant a internet. He aparcat en un pàrquing. El pàrquing tenia una llum a sobre el sostre on té aparcat, verda si la plaça era lliure, vermella si la plaça estava ocupada. Això és informació. Aquesta informació és publicable. Si aquesta informació es publiqués, jo al GPS de casa meva, si estigués connectat a internet, li hagués pogut dir: porta'm al carrer Esteve... com es diu això? Esteve Terrades número 30 i porta'm a un lloc on pugui aparcar. I el GPS hagués anat a internet, hagués vist que la Ronda de Dalt està feta un Cristo i m'hagués recomanat poder anar pels túnels de Vallvidrera, perquè la Ronda de Dalt emet informació i em diu que està saturada, i m'hagués dit que dels pàrquings que hi ha una plaça lliure en el pàrquing del carrer Esteve Terrades 28, planta 3, entrant a l'esquerra. I això és servei, perquè les coses han emès informació. El model actual és que hi ha un col·lega que tuiteja: atasco en la Ronda de Dalt. Llavors això en diem internet social. El que dic és, el dia que la Ronda de Dalt ella publiqui que té atasco, tu tuitejant atasco a la Ronda de Dalt, el que fas és el pena. Perquè tu dius, em bus a la Ronda de Dalt, i la resposta és, sí, ho sap tothom, ho sap la Ronda de Dalt, ho sap el teu cotxe, ho sap tothom, relaxa't, no cal que et preocupis per això. I quan això passi, tocarà tornar a redefinir serveis. L'altre dia vaig estar parlant amb una gent, hi ha un projecte de recerca, el meu pare és diabètic, hi ha un projecte de recerca que és, et posa una tirita, sense punció, et posa una tirita, la tirita medeix 2 cops al dia el teu nivell de glucosa en sang, emet la dada, que arriba a una central d'alarmes, i la dada, sense procés humà, la dada és recepcionada i processada. Si el meu pare està a 160 de sucre, li arriba un SMS. Si el meu pare està a 230 de sucre, el truca al metge de guàrdia. Si el meu pare està a 400 de sucre, com que està geoposicionat, se li envia una ambulància. Això és servei. Quan pagaries per aquesta tirita? Res, te la regalaran. Quan pagaràs de quota mensual per aquest servei? La internet de les coses redissenyarà moltes coses i avui encara no les podem ni imaginar. Val? Ho dic per si algú es pensava que allà si ho atrapo ja estarà. No, això és una guerra. Val? Tothom a les trinxeres i a la lluita. Segons dades de Telefònica, el progrés de 2010-2020 passarem de 1.000 milions de llars al món connectades a 1.200 milions de llars connectades, de 4.600 milions de persones connectades a 6.000 milions de persones connectades. M'és igual. El que vull és que veieu les proporcions. Passarem de 1.400 milions de coses connectades a 40.000 milions de coses connectades. No serà el mateix. No ho podem imaginar. No, és que no es pot imaginar. L'altre dia parlàvem amb gent de Vertis i em deien, tu, quan entres a l'autopista, si em diguessis a quina sortida vols sortir, jo et podria dir a quina hora sortiràs. El GPS l'estima, jo la sé, perquè jo sé les condicions del trànsit. Quan pagaria Seur per saber això als carrers a Barcelona? No sé, aneu imaginant coses. Val? Sensors corporals, recerca de medicina, el que passarà per aquí. Per tant, l'entorn és de tot menys estable. Això acaba de començar. Val? Per tant, ens hi hem de posar, però tranquils que ens hi hem de posar una temporada llarga. El fet digital ha vingut per quedar-se. 2. Altera els mecanismes de comunicació. Sí, i tant. Com era fins ara la comunicació? Les agències de comunicació, que per sort no hi he treballat mai, i això em fa estar encara una miqueta fresc, m'explicaven que el negoci de la comunicació s'estructurava en 3 grans àmbits: mitjans propis, mitjans comprats, mitjans guanyats.
Quan tu volies comunicar, tenies 3 recursos: mitjans propis, la teva newsletter, la teva revista, la teva web, els teus mitjans, els teus canals de comunicació. Perfecte. Un altre àmbit eren els mitjans comprats. Saps què? Encartable a l'avantguàrdia, pàgina sencera a no sé on, banner a no sé on, spot a la tele, mitjans comprats. Un tema de pressupost. I la darrera era mitjans guanyats. L'exemple típic és Apple. Van els usuaris d'Apple i parlen bé del seu producte, o parlen bé la prescripció, el boca-orella, l'estat d'opinió. Mitjans guanyats. A la pràctica, la majoria d'agències, quan dissenyaven una estratègia de comunicació, veien el món així. Et faré una campanya de 30 GPRs, GRPs o CGCPs, no sé com en diuen d'això, farem un pla de mitjans i no sé què, i això amb 100.000 euros veuràs tu quins resultats més xulos. Val? I era una gestió per pressupost. Gestió per pressupost. Si voleu parlar de pressupost, m'han dit que no n'hi ha. A més de no haver-n'hi, hi ha un context social, d'internet social, de grups d'opinió que generen estats d'opinió a la xarxa. Per tant, el negoci ha canviat i ara és així. Quins canals tinc jo? Quins canals tinc jo? Ostres, jo podria obrir un Facebook. Ostres, jo podria obrir una newsletter. Ostres, jo podria tenir una llista de distribució de correu electrònic. Ostres, jo podria no sé què. I a més, hi ha grups a internet, hi ha xarxes socials i coses d'aquestes que m'interessen perquè han estat d'opinió. Després vindrà la gent de l'Hospital de Sant Joan de Déu. Pues, ostres, grups de pares preocupats perquè tenen un nen malalt d'una malaltia de tipus congènit de no sé què, ostres, és target, que diuen. Vale? Aquest context és nou i ens obliga a nosaltres a revisitar el concepte de comunicació. Hi ha una altra manera d'entendre això de les xarxes socials i la comunicació, que és dir, calla, m'han dit que puc saber quantes vegades han parlat de mi a les xarxes socials. Llavors surten gràfiques d'aquest tipus, que és, ahir van parlar de tu 12 vegades o 36 vegades, han citat a l'hospital 26 vegades o 32. Ara tothom està en aquesta fase, fent aquest tipus de gràfiques, que si m'ho permeteu, jo encara no sé per què serveixen. Perquè, corregiu-me si m'equivoco, tots els casos que jo conec, aquesta curva està sempre associada a l'aparició a mass media. Tens curva a social media quan surts a la tele o al diari. Si tu tens un pollo, el pollo el tens de veritat quan surt al diari. Si només ha sortit a internet, tens un pollo relatiu. I us ho dic jo, que sóc ultradigital i ultradefensor de les xarxes. Els estats d'opinió pública encara no s'estan construint a internet. Es construeixen en funció del que surt a la tele i a la ràdio. Les eleccions es decideixen en el debate de la UNO. A internet que hi ha guerra de guerrilles. A internet el que hi ha és... A internet és l'espai on se circula informació amb l'esperança que un periodista la reculli i la porti a notícia. Bàsicament, parlant de comunicació, no estic parlant de servei o d'altres coses. Parlant de comunicació, internet és un bon espai per relacionar-te amb periodistes. Twitter està de moda, sobretot perquè està ple de periodistes. Que estic molt preocupat, perquè els periodistes, l'últim que van parlar molt d'algú va ser de Second Life, i després de MySpace, i ara de Twitter. Penso, hòstia, Twitter, amb el bé que em va, encara s'ho carregaran, però bueno, és broma, sé que hi ha molt periodista a la sala, de formació. En lloc d'aquest tipus d'aproximació a medir el que passa a internet, suggereixo aquest. És un exemple de banca per respecte al sector vostre. No sé si es veu. La taula de dalt és, per exemple, el Banc Sabadell vol saber el nombre de mencions que té comparat amb els altres. És molt diferent comparat amb els altres que tu la teva bola. I comparat amb els altres, de cada 100 vegades que han citat alguns d'aquests 9 bancs, un 38% de les vegades les mencions eren pel BBVA i un 1,96% de les vegades era pel Sabadell el mes de gener. I aquí teniu la dada i el progrés durant l'any. Llavors, vermell baixa, verd puja, groc empata.
El Banc Sabadell progressa adequadament. Fixeu-vos, maig 2%, juny 3%, juliol 5%, setembre 6% i subiendo. Bankia, al gener no existia, apareix a l'estiu, juny-juliol explota, agost-setembre es va corregint en posicions més baixes. I llegeixes coses. El de baix és, i quan parlen de Banc Sabadell, parlen de productes? Quan parlen de productes, amb un 16% parlaven de dipòsits, amb un 29% parlaven de crèdits. Ostres, però si jo estic fent una campanya d'hipoteques, com és que parlen de targetes? Val? A mi aquesta informació em comença a ser més útil que no la de dir, ahir van parlar molt de tu. Ja, i què? Preocupat o què? No sé, això és diferent respecte als altres, respecte a producte, en el vostre cas seria respecte a activitat, poder. I això és una activitat concreta respecte a la competència. Per exemple, el de dalt, si fixeu la primera columna que està en blanc, suma 3,44, de cada 100 vegades que algú ha parlat de targetes com a producte financer, no targetes de memòria, targetes de xip o targetes com a producte financer, de cada 100 vegades, només amb el 3,4% de les vegades la conversa anava referenciada a un d'aquests bancs. A vegades era, que malament que vaig aquest mes, he gastat massa amb la targeta, però no parlava de cap banc en concret. Només amb un 3% de les vegades es parlava de targeta i un banc. I quan es parlava de targeta i un banc, amb el 18% dels casos BBVA, 7% dels casos Banc Popular. Fixeu-vos Banc Popular, la segona fila. Febrer 5, març 4, abril 2, maig 8, juny 3, juliol 4, agost 7, setembre 20. Calla que no estiguin fent una campanya. Detectes que fa la competència. És molt competitiu això, banca i tal, però aneu aplicant a altres tipus d'usos. És una altra manera d'escoltar la xarxa. Les xarxes socials són per segmentar. Ara estem en una fase adolescent de testosterona. Creiem que el tamany importa. Llavors, quan fem un grup a Facebook, el que ens preocupa més és veure si aconseguim tenir 5.000 fans, perquè pensem que serem avaluats per la mida. Llavors, si l'altre hospital en té 3.000 i tu en tens 200, en general conclourem que estàs quedant malament. Si l'altre hospital té 3.000 fans, tu n'has de tenir 3.500. I això porta a errors greus. Les xarxes socials són per segmentar. Si jo tinc... A mi m'interessa molt més poder tenir un grup de diabètics separat d'un grup de malalties cardiovasculars, perquè la meva comunicació serà molt més eficaç i molt més dirigida, o un grup d'infermeria i un grup de metges d'atenció primària. La meva comunicació serà molt més dirigida. Si vull 10.000, els barrejo a tots. Si els barrejo a tots, no segmento correctament. Si no segmento correctament, de què em serveix agrupar la gent en grups? L'agrupació hospital clínic no és bona. L'agrupació bona és diabetes. O l'agrupació bona és personal d'infermeria. Però l'agrupació hospital clínic, digue'm què resol. El model de presència de l'hospital clínic a la xarxa no passa per tenir un grup de 10.000. Passa per saber escoltar què es diu de l'hospital clínic i si vols modificar estats d'opinió hauràs d'adreçar-te o a diabètics o a personal d'infermeria. Llavors necessito grups segmentats. Aquests grups segmentats només hi ha dues maneres. O el fas tu o ja està fet. Si el fas tu, torno a la premissa inicial. Però teniu pressupost? És car tenir un grup propi. Demana temps, demana esforç. L'has de dinamitzar, li has de donar continguts, has de ser interessant, has de donar valor. I no pots pagar els grups que necessites. No pots pagar un grup de diabètics, no pots pagar després un grup de cardiovasculars, un grup de no sé què, un grup de menors, un grup de... No pots pagar tants grups, és impossible, no tens pressupost. Ni estructura ni equip. Per tant, una estratègia molt adequada seria localitzo grups on hi ha el segment amb el que m'interessa comunicar. Identifico quants grups hi han i decideixo quins considero valuosos i quins considero estúpids, que n'hi ha. Llavors, si jo identifico 26 grups en xarxes socials referenciades al territori de Catalunya, d'Espanya, d'Europa, del món, del tema diabètics,
Després decidiré amb quins són els 2 o 3 contra els quals dissenyo una estratègia de comunicació. Perquè, insisteixo, a mi em sembla que es tracta de segmentar audiències, no d'atesorar audiències. Val? És molt obvi quan ho dius, però acte seguit te'n dones compte de que tothom està en fase testosterona. Tinc un grup i som 300 i tinc per objectiu ser 4.000. Per què? Perquè el tamany importa. Si algú creu que el tamany importa, això és cura anant al terapeuta. T'explicarà que no és que és mentida, que tal. Val? Molt bé. Un cop tens un grup segmentat, què hi faràs amb ell? Crec que bàsicament hi ha 4 grans tipus d'objectius. 1. Desenvolupar la marca. Tinc un objectiu que és explicar-los que som un centre de referència. Tinc un grup que tinc per objectiu explicar-los que som punters a nivell mundial en recerca de càncer de mama, o que tenim uns nivells assistencials molt bons, o que malgrat les retallades no ha baixat ni un mil·límetre la nostra qualitat assistencial, o depèn de la vostra línia editorial, tot el contrari, m'és igual, però tinc un objectiu de posicionar la marca. Llavors, si és això, quin és el públic objectiu? Usuaris? Periodistes? No sé què. Si és periodistes, on estan agrupats? Quin és el segment? Perquè si vull comunicar amb periodistes, en el grup d'amics de l'Hospital de Sant Joan de Déu poder no en trobaré gaires. Poder tinc que anar a un altre grup a comunicar això. No? Un segon seria el relacional. Busco moments de conversa. Aprofitant aquesta bidireccionalitat que ara em dona la xarxa, vull la conversa. I aquesta conversa pot ser reactiva o proactiva. Reactiva, m'insulten, detecto, contesto. Posen en dubte la meva professionalitat, detecto, contesto. Gestió de la reputació, gestió de la queixa, gestió de la incidència. Redisseny dels departaments d'atenció al client. Val? Proactiva, faig preguntes. Què opineu de? Què trobeu a faltar? Com considereu que? Què us sembla que? I si tal dia tal? Per què no m'ajudes a? Per què no muntem un grup de pares per ajudar, etc. Val? Pot ser reactiva o proactiva. Vendes. En el vostre cas no ho tinc tan clar, però si fóssiu una mútua d'assegurances aquí podríem fer coses. Val? I investigació, que és què està preocupant, quins són els motius, quina és la reacció a investigació. Bueno, identificats els teus objectius, identificats els grups amb els quals podries treballar, dissenyes la teva estratègia, dissenyes el teu pla. Llavors, quin és el truco? No tens un pla, en tens molts. Per tant, la solució no serà mai un Facebook. La solució potser serà obrir un Facebook per resoldre objectius corporatius de donar missatge públic oficial, potser, després poder tinc que obrir un Twitter amb objectius d'atenció al client o no, poder m'he de relacionar amb 3 blocaires que m'estan tocant els nassos ja i poder que parli amb ells, com hagués fet amb un tertulià de ràdio o amb un columnista de premsa, poder tinc que construir un relacional en 3 grups molt constituïts de diabètics a la xarxa i poder tinc el meu pla, i el meu pla en el fons acabarà tinguent jo crec que 3 capes, una capa molt corporativa, defensa de la marca, del prestigi i del relacional i de tal. Una segona molt orientada a activitat, i aquí activitat, si la primera parlava d'hospital clínic, a la segona ja parlaré de diabètics, de cardiovasculars, de no sé què, activitat, i una tercera de campanyes. L'altre dia l'Hospital de Sant Joan de Déu va estar especialment actiu amb motiu d'una campanya. Feien una jornada, la jornada anual, reunien a les famílies, feien una festa popular, venien els nens, muntaven gincames. És una campanya, l'has de donar a conèixer. Vols que vinguin 2.000 persones. O una captació de fons per un projecte de recerca. És una campanya. Quina diferència entre campanya i activitat? Les campanyes s'obren i es tanquen, comencen i acaben. Pots fer coses a Facebook durant un mes i plegar, que ja està ple de cadàvers, Facebook, de coses que van obrir un bon dia i ningú va tancar. Vale. Quan saps que vols fer un pla, has de vigilar la teva identitat. Què vol dir la teva identitat? Coneixeu el Josep Cuní, no? Algú el coneix personalment, el Josep Cuní? Sí? Doncs parla amb ell. Perquè, pobre home, em fa patir molt. Va començar... Ja. Va començar el programa 8TV, no? Va deixar TV3 i se'n va anar a 8TV. Jo no l'he seguit, no aquelles hores treballo, però a 8TV, la primera setmana de programa, va dedicar 10 minuts
3 dies, 10 minuts el primer dia, 10 minuts el segon dia, 10 minuts el tercer dia, a explicar que li havien usurpat la identitat a Twitter, que a Twitter hi havia un tal Josep Cuní que no era ell, que si algú rebia un missatge d'en Josep Cuní a Twitter que no era ell, i tal i que allà. Jo pensava, pobre home, que algú l'ajudi, perquè o sigui, una usurpació d'identitat a Twitter es resol amb una gestió que tu t'ocuparà 10 minuts i que estarà resolta en 72 hores. Santa ignorància. O sigui, has perdut molt més temps fent saber a Catalunya que això no ho controles i no ho has entès que no pas en resoldre-ho. Jo pensava que algú truqui al telèfon d'aquest del programa i li digui, Josep, ja t'ho arreglo, ja t'ho faig. Jo, com que no mirava la tele, no em vaig poder oferir, no és malícia. Però has de, si t'usurpen la identitat a la xarxa, si algú ha ocupat hospital clínic a Twitter, és un protocol de procediment normalíssim, l'apliques i ho recuperes. L'altre dia vam estar fent sanejament de marca per Estrella d'Am i vam recuperar 100 i pico marques. Hi havia un friqui que a Twitter es deia Boll d'Am, perquè li agrada molt. Llavors, què has de fer? Llavors hi havia diversos, Boll d'Am amb guió, Boll d'Am sense guió, Boll d'Am... És igual, aquí la festa, val? Llavors, com ho has de fer? Has d'identificar els que estan ocupant espais propers a la teva marca, has de discriminar si són amics que t'estimen, aquell que li agradava molt la Boll d'Am no ho feia amb malícia, o gent que et vol mal, gent que va per tu, es gestionen diferent. El que et vol mal s'aplica protocol, es denuncia, recupera i tal. El que t'estima li has d'explicar que podeu haver de fer d'una altra manera, has de donar-li carinyo, perquè el que era un fan es pot tornar amb un rebotat en 2 minuts. Hi ha casos a la sala que han resolt això brillantment. Val? Molt bé. El Facebook de Cacaulat, 69.000 fans. Conec el noi que l'ha fet. No és de Cacaulat, és d'un fan de la marca. Cacaulat què ha de fer? Denunciar-lo o gestionar-lo? És un fan, l'ha de gestionar. Legalment té raó, usurpació de marca. Si digués amics de Cacaulat, et fots, però diu Cacaulat, usurpació de marca. Val? El YouTube de Paco Rabanne. En lloc d'una fragància és un tio que li agraden els zombis. Llavors, Colònies Puig, una indústria del glamour, s'han descuidat de registrar Paco Rabanne a YouTube. Aquests errors els està cometent tothom. Facebook.com/Mapfre. Qui l'ha agafat? Mapfre. No, el tio de l'oficina de Sant Feliu. Per què? Per què ho ha fet? El tio de l'oficina de Sant Feliu té un problema que es diu compte d'explotació i li ha semblat que Facebook podia tenir una oportunitat i es va moure abans que Mapfre. Doncs Mapfre té un problema, sí. Un problema? No, un no. Mapfre té una festa. Dius, ostres, sí que té una festa. No, si sapiguessis la festa que té. Us semblen pocs? En tinc més. Us agrada el festival Mapfre? Val? Llavors, què vol dir això? Has de vigilar la teva identitat a la xarxa. Està ple de motivats. Quants metges del vostre hospital han obert un blog que diu soc metge de l'hospital? I quan opinen, en nom de qui opinen? Roche, d'això estic super... Roche ha cregut necessari traslladar consells a la resta de l'organització. I ha dit, si treballes a Roche, permetem que et dongui 7 consells pels teus usos particulars a internet i 7 consells pels teus usos professionals a internet. El de comunicació, en un entorn en què tothom potencialment comunica, té que començar a donar regles del joc. Per exemple, amb aquests consells personals, hi ha un que em sembla de llibre, que dius, home, però això és evident. S'ha de dir, per exemple, si tu amb la teva activitat particular decideixes participar en un foro a internet on es parla de Roche, sisplau, identifica't ràpidament com a empleat de Roche. Perquè si no, al final se sap i me muntes un pollo, perquè la gent que és molt... La gent està molt perjudicada i es pensen que tu ets un topo que has anat allà i que volies... No. Si participes en una conversa on es parla de Roche, reconeix que ets de Roche. Sisplau. Hi ha empreses, en funció de la seva cultura i del seu estil i del seu ambient, hi ha empreses que han dit consells, hi ha empreses que han dit normativa
hi ha empreses que han dit clàusula en el contracte. Depèn de l'estil d'empresa i depèn del càrrec a qui t'estàs adreçant. Els ESADE, per exemple, tenien els profes opinant sobre el president del govern, amb un blog que deia ESADE. I llavors van dir, fem una cosa, una cosa. Val? Per exemple, si no entra el de comunicació aquí, sabeu qui entra? El de recursos humans. El de recursos humans comença a necessitar normativa del tipus jo et pago el sou, tu no m'insultes en públic. I amb la cosa està caient. Val? Llavors, no sé si és normativa o són consells. Això és un tema d'estil i de context. No seré jo qui opini. Ho puc entendre tot. Val? Molt bé. Relacional. Què està passant? Estem cometent un error lamentable. Esteu d'acord amb que és un negoci de bases de dades segmentades? Si fos cert que és un negoci de bases de dades segmentades, penseu lo següent. La gent fa coses a les xarxes socials. I al fer coses a les xarxes socials genera bases de dades segmentades. És el somni dels de màrqueting. Tu agafes i dius, el de màrqueting del Barça deia ostres, que bé que m'aniria a saber qui hi ha del Barça a Lleida perquè el Sandro Rossell hi va la setmana que ve. Ara és molt fàcil, vas al Facebook i hi ha un grup que es diu som del Barça i som de Lleida i som 600 i estan allà endreçats. Abans era un pollo de recerca d'investigació de mercats, això. Ara estan allà, som 600, hi ha diversos. Som 600 de la zona del Delta de l'Ebre, però hi ha 400 que són de no sé on. Hipersegmentats. Val? Si és veritat que és un negoci de base de dades segmentades, qui és el propietari d'aquesta base de dades segmentades? L'icona de la base de dades està al costat és de Facebook. No és vostra. Hi ha gent generant un altíssim valor construint bases de dades segmentades i cedint aquest valor a Facebook. Tu ara impulses un grup de Facebook de diabètics perquè sí, perquè em sembla que pots prestar-los un servei, etc. I aconsegueixes tenir una població segmentada de 2.000 diabètics a Barcelona i aquest actiu, penseu què hi faria Roche, penseu què hi faria Novartis, doncs aquest actiu qui el té? Facebook. I què farà Facebook? Us ho juro, se'l vendrà. Acceptarà anuncis. Val? Llavors, estem construint patrimoni pels altres. I la base de dades té que ser vostra. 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 Això què vol dir? Que conec diabètics a Facebook i els hi proposo una conversa i aquesta conversa l'hem de fer a casa nostra. Llavors, això obligarà a redissenyar les vostres webs. Si vosaltres voleu tenir una comunicació segmentada en diabètics, podeu fer servir Facebook com a mecanisme de captació, però haureu de repensar la vostra web per poder tenir allà una conversa en diabètics. Si no vols redissenyar la teva web, com a mínim redissenya la teva base de dades per poder-los enviar mails. Si tu tens la base de dades de diabètics a Barcelona, ja et comunicaràs amb ells de la manera que consideris pertinent. I maneres de comunicar, ara ja no només hi ha el correu electrònic i el telèfon, sinó que també hi ha Facebook, Twitter, etc. Si tu tens la base de dades i comuniques amb ells ja viralitzaran això amb els seus amics. No sé si se m'entén. S'està fent massa estratègia, estem matant massa ràpid el correu electrònic. Estem matant massa ràpid l'SMS, estem matant massa ràpid les comunicacions personals. Facebook és una discoteca, Facebook és un bar. Jo vaig a un bar, conec gent interessant i si us vull proposar un tracte tinc per objectiu arribar a casa. Com que abans parlàvem del tamany i tal, no? L'estratègia sempre ha sigut aquesta, si és més bé que el napeu. Pretendre resoldre el bar a vegades no és eficaç. Jo necessito com a mínim que em doni el telèfon perquè a vegades dius te trucaré. Sense telèfon, només amb el bar hi ha coses que no resolc bé. Perdoneu l'ambigüitat. Per tant, és un negoci de bases de dades. Jo actuo a xarxes socials i l'objectiu són audiències segmentades i la meva base de dades.
Contra això puc ser molt eficaç comunicant. Això és com... sí, és negoci de bases de dades, segur, segmentades, i si aneu a congressos d'empresa, ara es parla d'això. Data. És un negoci de dades, no és un negoci de relacions, no us enganyeu. No és un negoci d'amics o d'entorns de conversa, és un negoci de bases de dades. No us equivoqueu ni un minut, és un negoci de bases de dades. Dóna'm una base de dades segmentada i et faré una comunicació esplèndida. És un negoci de bases de dades segmentades. Hi ha una frase ara que faig servir molt, que m'agrada molt, que és: si a la teva organització no tens un problema gros de com gestionar dades, és que hi ha alguna cosa que estàs fent malament. I m'és igual que siguis el de comunicació, no estic pensant en el de sistemes. Per poder fer tot això calen competències professionals. Un bon professional, sigui metge o sigui director de comunicació, fins ara necessitava un conjunt de competències de gestió de la informació, de formació, d'estar format i preparat correctament, de gestió del relacional, de gestió de la seva reputació, del seu prestigi. Fins ara, un professional, quan s'incorporava a treballar a un lloc de treball, esperava que el lloc de treball li resolgués tot això. Jo m'incorporo a treballar a la clínica Quirón i automàticament la Quirón m'ha que oferir circuits d'informació, la Quirón m'adona el seu prestigi i la Quirón m'ha que donar un pla de carrera i un pla de formació, tu. Val? I en canvi això ha canviat. Ara, en aquest context actual, un professional no pot delegar tots aquests àmbits del seu desenvolupament només a la institució que l'acull. Jo tinc que exigir que la institució que m'acull me doni formació, informació i tal. Però jo, institució, et dic que si només tens la informació i informació que et dono jo, no ets el professional que necessito a 5 anys vista. Tens que tenir recursos propis d'informació. Hi ha tanta informació al mercat que jo mai podré fer el filtre que tu necessites. Llavors, tu tens que tenir competències pròpies, siguis director de comunicació, siguis director mèdica, tens que tenir competències pròpies amb aquestes coses. De què parlo? Saps investigar la xarxa? Saps buscar? Saps discriminar la qualitat d'una font d'informació? Saps construir una dieta d'informació de tot el que hi ha exactament que t'has de mirar, perquè si no, no tindràs temps a la teva vida de llegir-t'ho tot. Saps dissenyar-te una dieta d'informació? Saps tenir etiqueta digital? Saps gestionar una conversa en un espai digital? Saps gestionar un conflicte? Saps tenir ordre digital? Saps guardar objectes digitals? Trobes notícies, trobes coses, com ho guardes això? No, jo m'ho fotocopio, ho guardo en carpetes, en anelles, no, anem malament. Saps tenir ordre digital? Saps gestionar grups? Quan localitzes un grup de 500 diabètics a no sé on i vulguis comunicar-t'hi amb ells, saps gestionar relació amb grups? Com es construeix lideratge? Com es gestiona un conflicte? Com es fa tot això amb online? Saps fer treball en xarxa? Saps gestionar la identitat digital? Saps si és... saps vigilar la teva reputació a la xarxa? Saps detectar quan parlen de tu i quan s'ha de contestar i quan no, etc. Tot aquest conjunt nou de competències professionals són desitjables a qualsevol professional. Jo penso en un metge i vull que sàpiga fer això. I penso en una persona del gabinet de premsa i vull que sàpiga fer això. I penso en el cap de compres i vull que sàpiga fer això. Per tant, les organitzacions començaran, aquí UCF està fent coses molt interessants, les organitzacions començaran a revisar el mapa de competències, com queda alterat pel fet digital. Aquest és un cas real d'una empresa automobilística que ens va encarregar una cosa, un fabricant d'automòbils. Pel seu departament comercial varen identificar si un comercial de tal fabricant d'automòbils té que tenir un mapa de competències. Té que tenir, per exemple, n'hi havia una que era capacitat de comunicació. I ells deien, s'ha d'expressar de forma clara, s'expressa de forma clara i comprensible i puntualitza la informació que facilita, escolta de manera activa i fa cas als seus interlocutors i adapta la comunicació al corresponent grup i desperta el seu interès. Aquesta empresa automobilística considerava que els seus comercials tenien que tenir aquestes competències, aquesta competència de capacitat de comunicació, que definien d'aquesta manera. Això què fa? Això altera. Això es té en compte en el procés de selecció. Quan jo entrevisto un candidat a comercial, a les preguntes que li faig intento confirmar
si se sap expressar de forma clara, si escolta de manera activa i si s'adapta a la comunicació. És diferent parlar amb un pagès que amb un pediatre. Vale? Molt bé. I el que li diem és, vale, ara que ve lo digital, apareix, quan jo miro amb les ulleres digitals, apareixen coses noves. Es comunica de forma eficient online i de manera tan asíncrona com síncrona? Sap utilitzar mitjans digitals per a resoldre dubtes? Sap participar de manera activa en entorns virtuals, xarxes socials i espais col·laboratius fent-hi aportacions de valor? Ha canviat el mapa de competències. Llavors, canvien les preguntes que faré un candidat, però també canvia l'itinerari formatiu que li donaré per ajudar-lo a créixer. I un altre, per exemple, col·laboració, treball en grup. Fins ara era, li resulta fàcil establir relacions personals, cuida les relacions positives, es comporta de forma oberta no sé què, i ara apareix, comparteix informació de valor, contribueix als resultats de l'equip, estableix relacions, apareix una capa digital, es redissenyen els plans de formació, es redissenyen els mapes de competències, etc etc. No és només un tema de comunicació, és un canvi professional. La capa digital no és només un problema pels departaments de comunicació. Per tant, aquestes noves competències, com es detecten, com s'avaluen, com es desenvolupen, tothom, el fet digital ha donat molta feina a tothom. Els de selecció de personal, els de formació, els de comunicació, els de màrqueting, a la direcció general, els que redissenyen servei, els metges, els pacients. Val? I portarà a un canvi de serveis. Tot el que era producte passa a serveis. Us poso exemples. Jo fins ara comprava discos, comprava producte i ara contracto servei. Ja no pago pel disco, vale? En canvi pago per Spotify, que em dona servei. Quin servei? Puc escoltar les meves llistes a qualsevol lloc, en qualsevol dispositiu, puc crear llistes, tinc una llista de música compartida amb els meus fills, una altra amb els de la feina, això és servei, pago. La cançó, no pago. Oh, ets un pirata. Sí. Coneixeu Filmin? Recomanable, és una iniciativa d'aquí de Barcelona molt bo. Filmin, filmin.es, o .com, ara no me'n recordo, crec que és .es. Filmin.es, vas allà i que hi ha pel·lis, i què fas? Cliques i la comences a veure. Què costa? 2 euros. Oh, fan pagar. Sí, però jo el temps de descarregar-me la pel·lícula per descobrir que Los Siete Enanitos m'he baixat la versió porno sense voler, saps? Un desastre, tu. Llavors aquí a l'altre dia meus fills vaig dir, voleu veure, resulta que els meus fills no havien vist Misterioso Asesinato en Manhattan del Woody Allen, i vaig dir, és divertidíssima, l'heu de veure i tal, i pam, pum, pim, pum, ja l'estàvem mirant. Això és servei, pago. No penso pagar per posseir el DVD, ni un duro. Si vull posseir el DVD me la baixo, jo pago per servei. YouTube va emetre en directe els partits de la Copa Amèrica de futbol, Brasil-Argentina en directe per YouTube. YouTube va emetre en directe el debate Rubalcaba-Rajoy. El dia que YouTube pagui els drets a la Champions, TV3 ja pot anar tancant. Es redissenyen els serveis. Kindle és el producte més venut d'Amazon. Però ara que arriba el llibre digital, jo fins ara comprava llibres. Quan el llibre ja sigui digital, us juro que no en compraré cap. M'agraden molt els llibres, soc de lletres. Adoro els llibres que tinc a casa, però siguem pràctics. Pagaré per serveis, no per llibres. Si el llibre me'l dones en paper, te'l pagaré. Però si el llibre me'l dones en digital, te'l robaré. Quin servei pagaries jo? Què tardarà Kindle a oferir tarifa plana? Què tardarà Amazon a dir-te paga'm 30 euros al mes i llegeix el que vulguis a medicina del meu fons editorial? Quants pagaríeu per això? Jo pagaria per això, A mi em dius que puc llegir qualsevol cosa d'estratègia, màrqueting digital, internet i no sé quantos per una tarifa plana de 15 euros al mes? Pagats. L'alternativa és m'abaixo el llibre. És redissenya serveis. Això us passarà a vosaltres. Redissenya serveis. El doctor Escarrabill, que conec, m'explicava, jo ho vaig aprendre amb ell, això, me deia, que això ho sabreu tots, però jo ho vaig aprendre amb ell, me deia, nosaltres hem de redissenyar els moments de contacte amb el pacient. El moment de contacte amb el pacient ja no serà només la visita mèdica. Internet me donarà moltes oportunitats de moment de contacte amb la tirita del meu pare de diabètic és un moment de contacte amb el pacient i em porta a redissenyar el servei. El servei ja no és, el meu pare també es diu Genís, bueno Genís, vine un cop cada 3 mesos que anirem mirant això del sucre. No, ara es redissenya això. Es redissenya. Val?
Per tant, aquest és el viatge que crec que hi ha. Primera, entorn. L'entorn és inestable, arriba a la internet de les coses, això no ha acabat aquí ni de conya. 2, canvia les maneres de comunicar, sobretot de mitjans pagats a mitjans guanyats, i això vol dir una relació amb l'entorn. Vigila la teva identitat, recordeu el pollo que té Mapfre, gestiona el teu relacional, identifica els grups d'interès que t'interessen i construeix les teves bases de dades. Per poder fer tot això caldrà ser hàbil amb coses que fins ara poder no ens havien entrenat ni ensenyat, cal revisar el mapa de competències i tot plegat ens porta a redissenyar serveis. Això és el que em sembla que està passant quan diem has vist lo de les xarxes socials? És una frase massa simple. El fet digital està transformant moltíssimes coses i avui amb aquestes jornades veureu casos pràctics, casos reals, companys vostres que estan explorant aquests territoris i en molts casos amb un èxit notable. Vull dir que enhorabona per la jornada i espero que us hagi estat útil aquesta introducció. No sé si hi ha preguntes o... Tenim, com us imagineu, hem començat una mica tard i llavors anem una mica justos de temps, però si algú tingués alguna pregunta pel Genís, ell està encara disposat a... Si no, em quedo aquí al matí, vull dir que després si voleu el cafè o alguna cosa, em quedo a veure les següents intervencions perquè m'interessa molt. En tenim una allà baix. Et pots posar dreta i parlar perquè és que no sé ni com va això. Ah, bueno. ¿Está? ¿Ya está? Ostras. CAP SS2C 20 CAP SS20. Bueno, perfecte. Bueno, gràcies. Bueno, gràcies especialment perquè tots hem anat a dotzenes de jornades de tot tipus de coses i és difícil trobar algú que s'estudiï tan bé el seu públic i intenti donar tant el valor d'allò que sap i transmet a públics diferents orientat al públic que té. O sigui que especialment gràcies al Genís. Jo soc la Cristina Ferrer del Consorci de Salut i Social de Catalunya, el grup de treball de comunicació del qual ha organitzat això a través de la Secretaria Tècnica d'UCF i estic aquí perquè el següent segment de feina que farem aquest matí teniu, suposo, el programa el Jorge Juan Fernández i la Júlia Cotillas de l'Hospital Clínic de Sant Joan de Déu. El Jorge Juan és el director d'eHealth i la Júlia és la Community Manager i ens explicaran el projecte, la feina que fan amb Hospital Líquid. Bueno, tenía que preparar yo una cosa. Coger internet. Bueno, buenos días, lo haremos... Bueno, buenos días. Terrible esto. Se oye, sí, ¿no? Lo haremos a la limón un ratito, empezaré yo a ir en la parte básica, ¿no? Y después Julia explicará en detalle pues, el proyecto que tenemos que llamamos Hospital Líquido, ¿no? La comunicación es muy importante, basta mirarme a los lados de la cabeza, ¿no? Fui a cortarme el pelo el sábado y cometí un pequeño error de comunicación con la peluquera y cuando levanté la cabeza tenía esto así y lo de arriba en plan mohicano, ¿no? Bueno, los que me conocen normalmente no voy así, pero bueno, quiero decir que estas cosas pasan y lo importante no es lo que uno dice, sino que lo que se entiende en el otro lado, ¿no? Entonces vamos a explicaros un poco la experiencia que tenemos nosotros y a ver un poco qué os parece. Solo para hacerme un poco idea de la sala, que creí que lo iba a hacer Genís, más o menos ¿cuánta gente tiene Facebook personal?
¿Cuánta gente mira Facebook más de una vez al día? Vale, muy bien. ¿Cuánta gente tiene Twitter? Vale. ¿Cuánta gente utiliza Twitter para crear contenidos, no para consumirlos? O sea, ¿cuánta gente es activa, más o menos? Un poquito menos, vale, muy bien. Bueno, como sabéis, pues la gran diferencia entre ¿no? Hay dos generaciones, yo creo, hay una gran brecha, que son los que cuando se acuestan por la noche y cuando se levantan por la mañana, lo primero que miran es el email, ¿no? Que al menos yo soy de estos, ¿vale? La gente que tenemos nosotros en el hospital, como decía Jenny, los que preguntan qué es lo de abajo, que es el cassette, ¿no? Pues esto es la gente, lo que hace es cuando se acuesta y se levanta, lo primero que miran es Facebook, ¿vale? Con lo cual, bueno, pues esto es un cambio y es una cosa interesante, ¿vale? Entonces, bueno, si os parece, empezamos un poco. Bueno, por lo que veo se va a descuajaringar alguna cosita, pero bueno, explicar un poquito qué es el hospital para los que no lo conocéis, ¿vale? Se trata de un hospital materno-infantil que estamos en Esplugas de Llobregat. Esta es la imagen que tenemos y las nuevas obras que estamos haciendo. Se trata de un centro universitario adscrito a la Universidad de Barcelona y es un grupo sanitario privado. Pertenece a la Orden Religiosa de los Hermanos de San Juan de Dios. Pero digamos que en formas normales se comporta como un hospital público, ¿no? El 95% de nuestros ingresos y de nuestra actividad es pública, ¿no? Los Hermanos de San Juan de Dios pues son lo que yo llamo una orden silenciosa, ¿no? En el sentido de que pues, es una orden que está presente en más de 50 países del mundo, más de 5 continentes, tiene más de 300 centros de atención, pero seguramente si hubiera hecho una encuesta no habríais dicho esto, ¿no? Mayoritariamente, ¿no? Es un poco silenciosa en el sentido de que los jesuitas o las ayes son mucho más conocidas la actividad que realizan, ¿no? Estas son nuestras cifras claves, principalmente. Lo que sobre todo me interesa resaltar es que somos un hospital, digamos, pediátrico importante a nivel nacional, pero si lo comparáramos con los grandes y los pequeños, pues es un hospital de tamaño mediano. Estamos hablando de unas 350 camas, más o menos, ¿no? Y más o menos unas 1.500 personas de plantilla, ¿no? Es decir, a diferencia de lo que pasaba antes con investigación y otro tipo de cosas, que tenías que ser grande para hacer cosas, tenías que ser la IBM, ahora no es necesario ser grande para hacer cosas, ¿no? Más o menos de media pasan por el hospital unas 2.500 personas, ¿no? Entre pacientes y familias, gente que está, visitantes, etcétera, con lo cual pues en algunos días tenemos más tráfico más tráfico de personas, ¿no? Que un centro comercial, ¿eh? En algunos casos, ¿no? En algunos días, ¿no? Y esto es un poco os había enseñado antes las altas, tenemos más de 26.000 altas, ¿no? Esto es un volumen importante y de estas altas, estas son altas pediátricas y ginecológicas y aquí ya solo tenemos altas pediátricas, ¿no? Estamos en el medio y es una clásica gráfica de posicionamiento para que entendáis un poco con quién competimos nosotros, ¿no? En el eje de abscisas tenéis los quirófanos y en el eje de ordenadas tenéis las camas, aquí es el clásico eje de estructuras y el volumen de actividad de hospitalización que tenemos. Como veis, tenemos un volumen de actividad y de estructuras superior a otros centros que se dedican a la actividad pediátrica en España y tenemos un volumen similar, ¿no? a otros grandes hospitales europeos, ¿no? Incluso, bueno, no con el Children's de Boston, que juega en otra liga, pero sí con algunos otros hospitales y son la referencia en la cual nosotros nos miramos. Los que conozcáis el plan estratégico PAIDOS, seguramente, bueno, ¿quién sabe lo que es PAIDOS? ¿Lo ha oído alguna vez? Bueno, pocos, ¿eh? Alguno de la sala lo conoce muy bien, ¿no? Yo sepa aquí que lo conoce muy bien. Bueno, la PAIDOS es el nombre que recibe el plan estratégico del hospital, ¿no? Es un plan y es un acrónimo, ¿no? de los valores del hospital, aparte de significar niño en griego, es un acrónimo de los valores del hospital, ¿no? Profesional, asistencial, investigador, docent, obert, etcétera, hospitalari, etcétera, ¿vale? Lo importante del PAIDOS, yo siempre lo explico desde la perspectiva de es que es muy tradicional en los hospitales hacer planes estratégicos. Llega un equipo directivo, abre un plan estratégico, pero nunca lo cierra, ¿no? En el caso del PAIDOS, ¿no? Las sonrisas en la sala, ¿no? Sabéis lo que hablo, ¿no? La gracia del PAIDOS es que está ya en la segunda ronda y esto implica una voluntad por parte del equipo directivo de continuar un esfuerzo de cosas que se van haciendo, ¿no?
El segundo plan estratégico, el PAI2, que tiene como horizonte 2014, pues estamos hablando de, me parece que son 9 claves estratégicas, y estas son las claves estratégicas, ¿no? Y dentro de estas claves estratégicas hay 2 que tienen especial relevancia para nosotros, ¿no? Para todo lo digital, ¿no? Sobre todo la idea de ser un hospital de referencia y de proximidad. Sabéis que el hospital es un hospital de referencia, digamos, para la zona que nos toca, pero también tenemos un encargo terciario, ¿no? Somos hospital de referencia para muchas cosas. Esto quiere decir que no se puede ser de referencia digamos que solo con lo presencial, con lo que te toca, ¿no? Las nuevas tecnologías, las nuevas lógicas digitales juegan un punto a favor que es importante. Y por otro lado, la idea de ser un hospital transparente, ¿no? Entonces, con estas dos claves estratégicas y líneas de trabajo, la idea que surgió es un poco la idea de hacer surgía en su momento la idea de lo 2.0, ¿no? Y con este juego de H de hospital, 2.0 de las nuevas herramientas 2.0, ¿no? Pues esa idea de, bajando un poco el 2, el agua, el hospital líquido, las sociedades líquidas de Bauman, ¿no? Las cosas que fluyen, etcétera. Yo siempre explico que creo que junto con las prisiones, los hospitales y las instituciones sanitarias son las últimas grandes instituciones cerradas, ¿no? Y que hay que hacer un esfuerzo por llegar más allá de las paredes en las cuales estamos circunscritos, ¿vale? Esa idea de lo bidireccional, ¿no? ¿Qué es lo que queremos que fluya? Pues queremos que fluya 3 cosas principalmente: servicios y recursos, o sea, cosas, ¿no? Conocimiento. Dentro de los hospitales se genera mucho conocimiento y eso sería un pecado que quedara estanco. Y lo tercero, redes. Redes en el sentido no de redes sociales, ¿no? Sino conexiones entre personas, ¿no? Conexiones entre pacientes, conexiones entre profesionales. Y queremos que estas 3 cosas fluyan a 5 tipos de targets distintos, ¿no? A otros hospitales, a centros de atención primaria, a nuestros pacientes, a profesionales y a la sociedad en general, ¿vale? Entonces, para hacer todo esto, pues hay un conjunto de herramientas tecnológicas disponibles, ¿no? Y para nosotros lo más importante es que todo lo 2.0, todas las redes sociales o todas estas cosas digitales no son una moda más que la metemos aquí y el año que viene, si la moda es teletransportar pacientes, pues no, teletransportamos pacientes, etcétera. No se trata de esto. Para nosotros, dentro de la estrategia de romper las barreras físicas del hospital, todo lo 2.0 aporta un valor más, ¿no? En salud, como sabéis, pues no hay una bala de oro, no hay algo que lo arregle todo, ¿no? Sino que es un conjunto creemos que hay un conjunto de cosas que pueden permitir mejorar la salud de los pacientes de una forma sostenible, ¿no? Y entonces, pues aquí hay desde temas de medical devices, temas del teléfono tradicional, el correo, como comentaba antes Jenis, telemedicina, etcétera, ¿vale? Entonces, hasta aquí es un poco la teoría, ¿no? Muy sencillita de por qué hemos entrado. Yo, antes de dejarle el paso a Julia, voy a hacer una cosa para encender un poco los ánimos de la gente, ¿no? Sobre todo cuando yo reflexiono qué es lo que ha cambiado desde el punto de vista profesional, ¿no? Pues la relación un poco que tenían los hospitales y los centros de atención con la gente, pues se realizaba a través de los medios de comunicación tradicionales, ¿no? Es decir, pues la televisión, la prensa, los periódicos, etcétera, ¿no? A raíz de esto, pues han ido surgiendo, digamos, tecnologías, ¿no? Primero surgió el fax y entonces pues había que tener los fax de los medios de comunicación. Después el correo electrónico, entonces pues había que saber cuál era el medio del correo, cuál era el correo electrónico del periodista que te interesaba, ¿no? Después el número de móvil, etcétera, ¿no? Y en este viaje, ¿no? Pues vamos a decir, los departamentos de comunicación o los responsables de comunicación lo han hecho bien, ¿no? Se trata de ir adoptando tecnología, ¿no? Es sencillo. ¿Qué es lo que sucede con todo lo 2.0 o todas las redes sociales, ¿no? Principalmente pongo aquí las 3 grandes patas para mí, que son los blogs, el Facebook y Twitter. Lo que sucede con esto es que los usuarios pasan a crear contenidos, ¿no? Y pasan a compartir contenidos. Y esto genera una cosa muy importante, que es rompe lo que se conoce como el momento de la verdad, ¿no? Adelanta el momento de la verdad. El momento de la verdad es un concepto acuñado por un ejecutivo de una aerolínea sueca, creo que es, y es ese momento en el cual el cliente y el prestador del servicio entran en contacto, ¿no? Por ejemplo, en Capravo el momento de la verdad es cuando tú te acercas al cajero, ¿vale? En un hospital, tradicionalmente, el momento de la verdad ocurría cuando entrabas dentro de la sala con el paciente, con el médico, ¿vale? Lo que sucede con la aparición de Internet y con la aparición de las redes sociales es que este momento se adelanta, ¿no? Ahora mismo la gente de Google ha sacado un libro que se llama Zero Moment of Truth, o sea, momento de la verdad cero, ¿no? Que viene a decir que esto se adelanta, ¿no? Que pasa
pasa antes, ¿no? Y cuando pasa antes, pasa un poco lo que decía Genís, ¿no? O sea, necesitamos a la gente, a nuestros pacientes, darle información, porque la clásica imagen del paciente nuestro, ¿no? Sobre todo nuestro, que es muy tecnológico, es precisamente esto, gente que viene a la consulta con 300 hojas impresas, ¿no? Y después, un poco más adelante, tendremos aquí un par de médicos que nos explicarán un poco esta realidad, ¿no? Y esto es una cosa, al médico se le adelanta el momento de la verdad, pero no le cambia el cliente es el mismo, ¿vale? El cliente es ese señor que tiene una enfermedad o una condición. En el caso de los departamentos de comunicación sí que le cambia el cliente, es muy importante, ¿vale? O sea, pasamos de un entorno en el cual es muy útil tener aquí todos los móviles, ¿no? De todos los periodistas, ¿no? a un entorno en el cual son los pacientes los que tienen mucho más palabra, ¿no? Incluso los periodistas están mucho más interesados en los pacientes que lo que están... La atención que nos prestaban antes a los centros se la prestan hoy a los pacientes, ¿no? Por esa nueva voz que tienen, ¿no? Entonces, se ha hecho muy bien esa primera flecha vertical, pero esa segunda flecha, ¿no? Es esto. Yo creo que si no somos capaces de ver eso, nos convertiremos pues en grandes implantadores de tecnología o en grandes asumidores de nueva tecnología, pero no pegaremos alguno de los saltos importantes que hay. Y creo que me quedo aquí, ¿vale? Bé, hola a tothom. Jo us explicaré una mica de l'experiència de l'hospital, com hem arribat a les xarxes socials. Com veieu, és un projecte que està dins del que és l'Hospital Líquid, amb tota una sèrie de diferents potes, i una d'elles són les xarxes socials. Aleshores, en aquest cas, nosaltres vam dir, tenim l'Hospital Líquid i tal, explorem què hi ha a les xarxes socials i com ens hi podem posar, no? Per què? Perquè veiem que el nombre d'usuaris d'internet creix, o sigui, a Espanya, per exemple, un 58% de la població ja hi és, la cerca d'informació a internet sobre salut també creix. Quanta més informació té el pacient, segons una enquesta que es va fer als Estats Units, el 75% d'aquests metges diuen que la consulta millora, és més útil, i després l'accés als joves, que és els que venen empenyent fort, el 78% dels adolescents usa les xarxes socials i un mínim de 66% cada dia. I pel que veig, no només els joves, perquè en aquesta sala, que tots són joves, tot s'ha de dir, però molts de vosaltres, gairebé la majoria, teniu Twitter, teniu Facebook i feu servir les xarxes de manera personal. Aleshores vam dir, on és la gent? A les xarxes socials. Som-hi. I la hipòtesi de treball que vam agafar de principi és que el fet d'estar a les xarxes socials també tindria un impacte positiu en els resultats de salut. A partir d'aquí, vam dir, a qui ens dirigim nosaltres? I aleshores teníem tres opcions que en el cas de tots els centres també creiem que les teniu igual. Podem dirigir-nos al públic intern, és a dir, als nostres metges, infermeres, personal d'administració. Podem fer un públic extern, en el cas dels nostres pacients, o proveïdors, periodistes, etc. O podem fer un model mixt, és a dir, dirigir-nos amb uns i amb els altres. Amb el model mixt seria amb un llenguatge diferent, amb canals diferents, en fi, tot depèn del públic al que veritablement ens dirigim. Però això és una premissa que s'ha de tenir de base, perquè en funció d'això escolliràs la resta de coses que faràs. I per què? Com ho fem? Per què ho hem de fer? Doncs podem tenir dues orientacions. Podem tenir una orientació a l'hospital, és a dir, crear els nostres propis continguts i compartir aquests continguts i fomentar el nom de marca de l'hospital, els nostres serveis o del centre que sigui, o podem tenir una orientació a l'usuari en el que nosaltres traslladem el focus de l'activitat i diem, què li interessa al meu usuari, sigui qui sigui el metge i les infermeres, siguin els pacients, sigui qui sigui, és orientar cap a quines necessitats i com podem ajudar a suplir aquestes necessitats. Aquestes dues orientacions són les que nosaltres veiem. En el cas de l'hospital, en un primer moment hem fet una orientació cap a l'usuari i el públic que hem escollit en primer moment han estat els pacients. Però l'escollir un o un altre model és qüestió del centre. En això cadascú ha de fer aquest exercici.
Aleshores, en quins canals ens hi posem? Doncs, doncs hi ha aquests, o aquests, o aquests. O sigui, n'hi ha molts, molts. I en aquest cas, discernir quins ens van bé i quins ens van malament o quins ens poden fer profit i quins no, doncs no resulta fàcil. El fet és que s'han de conèixer i fer una investigació de tot això és difícil. Però sí que trobem que hi ha certs canals que són més populars que no pas d'altres i en els que trobarem més gent que no pas altres. Aleshores, fent aquest exercici, en el cas de l'hospital, nosaltres vam decidir que estàvem en aquests llocs d'aquí, en tot això, però que en els altres, com a mínim en un primer moment, no hi volíem ser o no hi volíem fer activitat. No hi volíem fer activitat perquè ser-hi som, perquè si aneu a LinkedIn i poseu Hospital Sant Joan de Déu trobareu que hi ha una pàgina que va crear una persona de l'hospital prèviament a tot i que es podia crear i que hi ha com 200 o 200 i pico persones que treballen a l'Hospital de Sant Joan de Déu i que estan a LinkedIn. Però ara mateix nosaltres no estem posant cap mena d'activitat allà, tot i que la vigilem, a veure què és el que hi ha. Aleshores, en el nostre cas, hem escollit aquests canals d'aquí, que tenim pàgina Wikipedia, la pàgina de Facebook, que en tenim dues, tot i que prèviament, abans de començar nosaltres, ja hi havia un grup d'un pare molt agraït que va crear un grup que es deia Hospital Sant Joan de Déu amb 1.700 persones que el seguien i el tractaven com a metge. Aleshores, jo una recomanació que us faria és que quan arribeu a casa o ara mateix amb el dispositiu mòbil, agafeu i us busqueu. Busqueu el vostre centre a veure si hi sou, perquè el pitjor que us pot passar és que sigueu i no ho sabeu. Aleshores, és un exercici pràctic de bon començament que creiem molt útil i que s'ha de fer. També fem servir Twitter, tenim repositoris de vídeo, a Flickr, a YouTube, a YouTube i a Vimeo, tenim fotos, tenim presentacions, llibres i hi ha blogs que no són gestionats activament per l'hospital però que són de professionals de l'hospital. Jo en tinc com 3 o 4 que són molt actius i aleshores amb aquests professionals és qüestió d'intentar no imposar una opció de que des de l'hospital us dieu que heu de fer això, sinó que tenir present el que deia en Genís sobre Rocha, identifica't, ets de l'Hospital Sant Joan de Déu, però digues exactament que això és un bloc teu i que reflecteix les teves opinions i que l'hospital no hi està vinculat. Simplement és quadrar una mica les regles de com jugar. En cap cas, des de l'hospital ens hem proposat fer cap mena d'imposició ni cap mena de restricció en això i fins i tot ho incentivem si podem. Amb això hem pres aquesta opció. Si voleu veure aquesta presència, a la web de l'hospital podeu veure que a l'apartat d'informació institucional tenim tota la presència que té l'hospital. Aquí, per exemple, és tot això i totes les adreces. I els blocs que hi ha, que posem la Padrina, la Biblioteca Sant Joan de Déu i l'Escola de Sant Joan de Déu, són coses que veritablement van sorgir abans que nosaltres féssim l'inici d'activitat de manera activa. Està disponible a la web, o sigui que tots ho podeu consultar. I què fem? Com ho fem, això? Perquè, clar, tenim els recursos que tenim. Aleshores, el que vam estar mirant és, YouTube, Flickr i tots aquests mitjans també permeten la interacció i que la gent deixi continguts i que puguin penjar coses i tal, però això s'ha de gestionar. Cal un temps per fer tot això. I calen a veure, les xarxes socials no et costen res en principi, o alguna vegada has de pagar un servei premium, però costa temps de la gent i és un temps que s'ha d'invertir. O sigui, és una inversió relativament barata en comparació als mitjans tradicionals,
però també té un cost i això s'ha de tenir en compte. Aleshores, nosaltres a l'hospital el que hem fet, doncs, plantejar la comunicació i la relació amb el pacient mitjançant Facebook, mitjançant Twitter, i després també disposem dels canals d'RSS perquè puguin estar informats del que fem a la web, i a la resta de serveis, és a dir, YouTube, Flickr, Slideshare i ISO, són repositoris. Són repositoris en els que vigilem, però perquè molts no deixen fer la restricció de comentaris, però diguem que la comunicació la vehiculem cap a altres canals. Això és un model. Aleshores, cada centre ha de trobar el seu model. És això. L'ús d'uns canals o uns altres dependrà de la institució i dependrà dels recursos que hi pugui dedicar. El que sí que no és una bona pràctica, entre cometes, és una pràctica però que jo particularment no recomano, és obrir coses que després no pugui gestionar, perquè no hi ha res pitjor que un en construcció. Si no ho has de fer, si no ho has de gestionar bé, no ho obris. I per tant, la nostra opció ha estat anar a poc. És a dir, primer obrim una cosa, després impulsem una altra, després impulsem una altra, i a mesura que anàvem fent, anàvem veient si podíem assumir-ho o no podíem assumir-ho. I en un moment ens hem parat. Ara, ens hem parat ara en aquest model que podeu veure aquí. Una recomanació és aquesta, o sigui, aneu a poc, no tingueu pressa, que això va molt ràpid, però bueno, que tot just estem a les beceroles, com deia en Genís, i aquí és una cursa de llarg. Però tampoc no ens podem quedar dormits, perquè no ser-hi pot sortir molt car. Aleshores, perquè us feu una mica una idea del que ens passa pel tema digital al nostre hospital, doncs tenim les webs que tenim, que tenia la web institucional, més els 3 portals temàtics, un de diabetis, un de promoció de la salut i l'altre guia metabòlica, que és un portal que està dedicat als errors congènits del metabolisme, i les visites refereixen al mes d'octubre. Tenim totes aquestes visites per dia, al mes d'octubre. A les xarxes socials, la gent que es veu cada dia són, si fem el 24.000 persones veuen el contingut que nosaltres emetem i nosaltres veiem el que ells fan. Déu-n'hi-do. I després els repositoris tenen les visites, aquestes que veieu aquí, perquè són únicament del contingut que nosaltres anem penjant. I com ho fem tot això? Doncs això a l'hospital, i és també una recomanació des de l'activitat que hem fet fins ara, nosaltres estem a la direcció d'innovació. El projecte Aigua va sortir d'aquesta direcció i nosaltres ens ubiquem allà. Però sempre des de bon principi hem tingut molt clar que érem els nous, que no volíem entrar com un elefant en una catxarreria i anar trepitjant, perquè al final tot això no retorna cap mena de benefici, i el que vam fer en principi va ser intentar coordinar amb tothom, perquè a veure, l'hospital porta en la ubicació que porta des de l'any 73, i com a hospital té més de 130 anys d'història. Diguem que hi ha molta gent que sap fer moltes coses allà i que porta molt de temps fent-les i les fa molt bé. Aleshores, clar, la qüestió era integrar aquest nou canal, perquè diguem, clar, les xarxes socials no és una finalitat, és un canal nou. Igual que va ser internet, igual que va ser el correu electrònic, igual que va ser la impremta de Gutenberg, igual que van ser els diaris quan van aparèixer. És un canal. I aleshores és un canal nou en el que ens hem d'acostumar a treballar i en el que si no portem una trajectòria des del 1.0 serà difícil que ens acostumem perquè hi ha unes dinàmiques molt complexes. O sigui, és com intentar córrer abans de caminar, diguem que no funciona gaire bé. Aleshores, a nivell intern de l'hospital hi ha una comunicació constant entre tots aquests actors.
Pel tema de les xarxes socials, és a dir, jo si per xarxes socials m'arriba una consulta d'algú que vol venir a l'hospital o que vol tenir visita, què faig? Pregunto, atenció al client. Si tinc una consulta mèdica de que volen saber sobre una malaltia, li dic a la direcció mèdica, digue'm una web que jo pugui recomanar que estigui bé i que sigui fiable. Si tinc una consulta sobre voluntaris, me'n vaig a voluntaris. Si voluntaris vol publicar un esdeveniment que ha de fer, ve amb mi. Si Obra Social vol promocionar una carrera solidària, també la publiquem per xarxes socials, igual que es publica a la web, igual que es publica en els mitjans tradicionals. Hem inclòs les xarxes socials com a un nou canal dins l'hospital. Per fer tot això, doncs nosaltres el primer que vam fer va ser prendre una sèrie de decisions. I, per exemple, vam fer prendre la decisió de quin nom volíem tenir a les xarxes socials. Bueno, aquest ja ens la van donar empresa una mica, perquè la pàgina web de l'hospital té aquest acrònim d'HSJDBCN i difícil de recordar, però ja hi era. I té la seva lògica, perquè HSJD al món, com heu vist abans, hi ha més de 300 centres. I l'HSJD el tenien uns argentins espavilats més que nosaltres que el van agafar abans. Aleshores hem dit, doncs mira, ens hem de quedar amb el BCN i també això ens diferencia. Cal escollir aquesta marca i aquesta marca té la seva intríngulis, perquè per exemple a Twitter tu no pots tenir un usuari de més de 14 dígits, de 14 caràcters. Aleshores, clar, no pots posar Hospital Universitari de la Vall d'Hebron, no. Tu has de... O no pots posar Hospital Sant Joan de Déu, perquè no hi cap. És que no hi cap. Aleshores, sí que nosaltres vam dir que faríem una marca a les xarxes socials i diguem que aquesta mida ens va servir. També es va decidir que es faria una gestió pròpia, perquè l'hospital podia posar-hi gent per fer-ho internament, però una opció també és fer-ho externament. Hi ha molta gent que subcontracta el fet de portar a les xarxes socials a altres llocs. Això té els seus avantatges, però també té els seus inconvenients i cal valorar si això és correcte o no a cada institució. Quin idioma o idiomes fem servir? Però, clar, aquí tenim català, tenim castellà, hi ha coses en anglès, aleshores com ho fem això? Què fem aquí? Quins usuaris portaran això i quina presència tindran a la xarxa? Hi ha gent que escull que el seu community manager posi el seu nom i digui jo soc la Júlia Cotillas, community manager de l'hospital i jo interactuo com a Júlia Cotillas. En el cas de l'hospital no es va fer així, es va decidir que hi hagués un usuari genèric que és el que interactua d'aquestes maneres. I després, quin tipus de continguts farem servir? Si seran propis només, si seran aliens només, si seran de les dues, quina freqüència de publicació tindrem. Nosaltres tenim una freqüència a Facebook de 3 o 4 informacions cada dia. A Twitter ens plantem a 6 o 7, més o menys, però pròpies i aliens, perquè el nostre objectiu és el focus és l'usuari, per tant creiem que primer la nostra capacitat de producció de continguts és limitada i per tant podríem oferir poca cosa pròpia i segon, hi ha molta gent que està fent moltes coses que també poden interessar al nostre usuari i per tant hem escollit el propi aliè. I després quins continguts ubiquem a cada lloc. Nosaltres, si fas servir Twitter per les famílies o fas servir Twitter per professionals de periodisme, no els informaràs potser de la visita del Gerard Quintana que ja va passar, sinó que els informaràs que es fa una carrera solidària o que hi ha una operació que s'ha fet i que és novedosa a nivell mundial. S'han d'escollir els continguts en funció del tipus que és. I una cosa molt important és si obriràs o no l'opció de que la gent participi i et digui coses. Això és opció de cada centre, nosaltres l'hem obert i hem pres la decisió d'obrir-la i gestionar-ho. És a dir, a nosaltres ens diuen coses bones, majoritàriament, gràcies a Déu, però també ens en diuen de dolentes i ens fan crítiques i el que hem escollit és gestionar aquestes crítiques
per reconduir-les i per aprendre d'aquestes crítiques. Aleshores, és aquesta opció que hem pres nosaltres, però cada centre ha de saber, ha de prendre aquesta decisió. I després si hi ha un filtratge de la participació o no. És a dir, si tu quan els comentaris de la gent els filtres abans de que puguin aparèixer o no. Això és una opció que donen moltes eines, nosaltres no els filtrem. Nosaltres deixem que la gent digui i moltes vegades doncs, són coses bones i alguna vegada són coses dolentes. A vegades ens hem trobat que els propis usuaris repliquen els usuaris que han criticat i de vegades doncs, hem estat nosaltres el que hem reconduït aquestes crítiques que ens arriben. Com ho fem tot això? Aquí hi ha el quid de la qüestió. Nosaltres tenim 3 documents molt importants. La política de xarxes socials, el document de gestió de la participació i el manual de comunicació de crisi. Ja us explicaré de què va cadascun. La política de xarxes socials el que fa és marcar les regles del joc que nosaltres posem en les nostres xarxes socials. És a dir, a 2 nivells. A nivell institucional, prenem uns compromisos. Com a institució ens comprometem a donar una informació veraç, a fer tota una sèrie de coses i també volem que la gent en els nostres espais, que són de titularitat nostra, es comporti de determinada manera, que no ens posin publicitat, que emprin un llenguatge que sigui correcte, que no insultin, en fi, i tot això està a la política de xarxes socials, que podeu trobar a la pàgina que us he ensenyat abans, està pública i la podeu trobar allà. I en aquesta adreça que teniu aquí baix. És com nosaltres ens comportem i volem que els altres es comportin. I després també, a nivell personal, també donem unes recomanacions als nostres professionals. Aleshores, en tot moment ens oferim a ajudar-los en el seu viatge a les xarxes socials, però també els recomanem que tinguin una pràctica tan simple i tan òbvia que potser molta gent no fa, com és fer servir un mail que no sigui el corporatiu per donar-se d'alta en un entorn personal, en el seu perfil de Facebook o en el seu canal de YouTube o qualsevol. O sigui, hi ha moltes opcions de tenir un Gmail, un Yahoo, un Hotmail i que no sigui el correu institucional. El correu institucional per coses institucionals. Això és una recomanació que nosaltres fem. Aleshores, que s'identifiquin quan estiguin en un lloc que són professionals de l'hospital, en fi, totes aquelles coses que en Genís mostrava de Roche, nosaltres també les hem posat en aquesta política de xarxes socials, que podeu fugellar i copiar i que us serveixi d'inspiració tant de bo. O sigui, això està ben públic. En aquest sentit, nosaltres hem estat el primer hospital d'Europa que l'ha publicat i la tenim publicada també en aquesta casa de dades, que és el Social Media Governance, i aleshores esperem que molts altres centres segueixin aquesta opció. I passem ara al document de gestió de la participació. Això és un document intern, aquest no us el puc deixar, ho sento, però tampoc no us serviria gaire perquè això depèn molt de cada centre. És a dir, aquí el que fem és establir els protocols amb els quals actuarem en determinades situacions. I en determinades situacions es resumeixen en 4. Si ens fan consultes, si ens critiquen, si ens fan suggeriments o si tenim... L'altre és aquell calaix de sastre que a veure què pot passar. El que hem fet aquí és imaginar-nos què ens pot passar. És a dir, si ens demanen de venir a fer una consulta mèdica, què hem de fer? Doncs a la web tenim un apartat que especifica quina és la informació que s'ha de tenir en compte, redirigim en allà, i si no, també pots anar a atenció al client. Si la cosa es complica, jo sé que en aquest document m'especifica que he d'anar a veure la Marissa d'atenció al client per demanar-li què faig. Perquè ella porta això fent-ho des de fa 10 o 15 anys i sap com es fa. Aleshores, a mi m'ha arribat, però jo ho vehiculo per els canals habituals de l'hospital. Aleshores, si ens demanen informació, contacte amb un professional, si ens demanen feina, tot això ens ho hem anat imaginant i hem establert què fem en cadascun d'aquests casos. Si ens critiquen, doncs què fem? Doncs responem d'aquesta manera i vehiculem d'aquesta manera.
si ens fan suggeriments sobre podríeu posar un nou escàner a la unitat de no sé què, bueno, ho tenim en compte, d'acord, o mira això, ho agafem i li passem al departament de tal. O sigui, tot això ens ho hem anat imaginant. Aleshores, a partir d'aquí aquest document és viu, va incloent coses, perquè hi ha vegades que veritablement els usuaris et sorprenen i dius, què m'està dient? O sigui, no tenia ni idea que això podia ser així. Doncs què faig? Aleshores el que faig és, en cas de que sigui un suggeriment, una consulta, el que sigui, relativament fàcil o no molt urgent, doncs pregunto, jo pregunto, passo el dia preguntant. I si és una cosa que dius, mare de Déu, ens està bombardejant, aixeco el telèfon vermell i tinc línia directa, diguem, amb el director de tal, amb el director de tal, amb el director de tal, i dic, què faig? L'altre dia, per exemple, al nostre Facebook, una dona ens va preguntar has llegit que hi ha hospitals que cobren per la cadira de l'acompanyant i pel llit. Jo així, dic, mare de Déu senyor, amb la que ens està caient a sobre i ara què faig? Mail urgent, què dic? Va ser així, van dir, no pateixis, això va així d'aquesta manera, vale, d'acord. Però clar, la situació que tenim ara, doncs, jo em vaig quedar allò, però bueno, es va gestionar, perquè teníem una manera de fer-ho. O sigui, no va ser una cosa improvisada, sinó jo ja sabia què havia de fer. I això és molt útil. I és un document que romandrà encara que vosaltres no hi sou. O sigui, és una cosa de la casa. I el manual de comunicació de crisi és un document de l'àrea de comunicació en el que s'estableixen les actuacions en diferents nivells de crisi. És a dir, incendis, crítiques a professionals, en fi, tot. I el que hem fet aquí doncs és incloure les xarxes socials com un nou canal més a gestionar. Si ho veieu, aquí s'ha inclòs, estem monitoritzant el que es fa a les xarxes socials? És necessari informar a les xarxes socials? Aleshores, això, el responsable d'aquesta situació, doncs decideix si sí o si no. I aquests 3 documents bàsics són els que ens permeten gestionar ara mateix la participació i la comunicació que es realitza a les xarxes socials. No descartem que ens sorgeixin un altre o que aquests es modifiquin, això són documents vius, però en aquest moment doncs, estem aquí. Coses que hem après. Doncs hem après que les xarxes socials tenen un impacte positiu en els canvis de model, en la marca, en la comunicació i en l'atenció al client. Hem après que és bo invertir en salut, que no en marca, nosaltres, en el nostre cas, que teníem molta por al principi de ui, ara què diran de mi, si jo bruixo ja veuràs tu, i resulta que no ha passat res que no estigués previst i que no estigués ja passant. Aleshores, això et dona com una mena de tranquil·litat, però també et fa que tinguis aquests mecanismes de reacció en moments d'urgència. Que no s'ha present a les xarxes socials pot sortir car, perquè si no t'enteres del que estan dient de tu, pot ser que passi qualsevol cosa que et pugui perjudicar i que tu no ho sàpigues. Aleshores, creiem que pot sortir molt car. Que són mitjans molt ràpids, i a més la gent espera respostes molt ràpides, però que millor prendre-s'ho amb calma. O sigui, no pots deixar un comentari de Facebook 3 dies sense contestar, però no passa res si contestes al cap de 4 hores. És a dir, i d'una manera serena i d'una manera que sigui adient. Que no són mitjans tradicionals, i que creiem que és un error dirigir-s'hi de la mateixa manera. Són altres dinàmiques i per tant doncs, és un nou tipus de comunicació. I que el community o la community manager doncs, ha de conèixer bé la institució i que perquè és la veu de la institució en aquests mitjans. Jo porto 2 anys preguntant, passejant-me per l'hospital i encara no he acabat. O sigui que la cosa és llarga. Aleshores, clar, vosaltres ja, si esteu treballant des de fa temps al centre, el coneixeu, cosa que teniu guanyada, però que si es contracta algú de fora, per exemple, doncs s'ha d'assegurar que coneix bé la institució o que té els mecanismes per poder consultar el que li calgui. Ara la qüestió és, vosaltres necessiteu estar a les xarxes socials?
El vostre centre ho necessita o creieu que li cal o que no li cal? Jo crec que ja hi sou. La veritat és que jo crec que ja hi sou. I perquè la gent doncs, parla de tot i segurament també parla dels vostres centres, el que us comentava abans. I jo una bona pràctica seria arribar al senyor Google i començar a buscar-me. I començar a buscar, i és una bona pràctica tant individual com de centre. Jo periòdicament poso el meu nom a veure què surt. I no només miro al tema web, miro les fotos, miro els vídeos, perquè això jo d'aquesta manera puc gestionar correctament la meva identitat digital i que no apareguin coses estranyes. I tinc alertes de Google, de Google Alerts, que és el mínim que es pot fer per monitoritzar, del gerent de l'hospital, del director mèdic de l'hospital, del nom de l'hospital, en totes els seus, les que jo m'he pogut imaginar, de variacions. Aleshores, com a mínim, doncs, ja hi sou, segurament. Aleshores, un cop estiguis aquí, doncs ja hi ets i pots prendre dues opcions. O tens una opció reactiva, en el que segueixes el que es diu de tu, i que aleshores doncs, que ho facis d'una manera constant, perquè això es mou cada dia, i és la mínima de les recomanacions, que entreu i activeu les alertes de Google com a mínim, per saber què es diu dels vostres centres, per poder reaccionar en cas necessari. O podeu prendre una acció proactiva, de disposar d'espais propis i sempre en funció dels objectius de la institució. Però podeu disposar d'aquests espais. Aleshores, doncs, veiem nosaltres aquestes dues opcions. Amb la situació actual és un bon moment? Doncs, bueno, no és un mal moment si la nostra presència a les xarxes té un objectiu determinat i és clar el nostre objectiu, i els protocols d'actuació per gestionar aquesta participació, si és que l'obrim, doncs són clars. Aleshores, podem entrar dins de les xarxes. Ara, que hi ha millors moments? També. Ai, s'ha quedat aquí com raro. Bueno. Hi ha millors moments? Sí, la veritat és que sí, però tampoc no té per què aquest ser un mal moment. Aleshores, aquí hem plantejat aquest esquema perquè us pugui servir d'ajut, si és possible, per decidir si voleu ser... si voleu ser actius a les xarxes socials. Aleshores, si vols mantenir converses amb el teu client i la direcció està compromesa, això és molt important, no dir-ho, però és molt important, doncs tens dues opcions. Que no, monitoritza. Si més no, monitoritza, perquè s'està parlant de tu segur, però segur. I si és que sí, doncs tira endavant. Aleshores, és el moment? Doncs decidim-ho, si sí o si no. Que tens web o blog corporatiu? Això és important, perquè a tu, com deia en Genís, a tu t'interessa tenir una base de dades de gent. I aleshores a tu t'interessa que vagin al teu espai, no que s'ho quedi Facebook, que s'ho quedi Twitter o que s'ho quedi qualsevol altra d'aquestes xarxes. Aleshores, has de recollir aquesta informació perquè és el valor que tens, que pots treure d'aquests espais. Aleshores, és important tenir web o tenir un blog. I el que poder redirigir sempre a la gent en les comunicacions que tu facis com a institució. I si no, és bo de crear-lo. A més, és un bon aprenentatge per posar-se després a les xarxes socials, perquè ja et dona un coneixement i unes eines molt bones. I després si tens recursos per crear-les i mantenir-les, perquè, és el que dèiem allò, la construcció no funciona. I si no tens prou recursos i una possibilitat és poder crear aliances amb algú. Es poden fer de diverses maneres, però es poden plantejar fórmules diferents. I si arribes a aquest punt, doncs has decidit que estàs a les xarxes. Aleshores, doncs felicitats, benvinguts al club. I res, jo us volia explicar fins aquí. Si teniu cap pregunta, cap qüestió, doncs les podeu fer ara o podeu contactar amb mi a posteriori. I moltes gràcies. Alguna pregunta? Que tímids.
Bueno, doncs gràcies. Ara és el moment que podem anar a fer el cafè i totes les necessitats de connectar-se que necessiteu. A 2:15, bueno, anem una mica de 2:15, podem tornar a ser aquí.